Contestarem, a veure. Vale. Pues, hola, el teu nom? Lluís Juan Freixa, bon dia. Lluís Juan Freixa, Freixa. bon dia. Molt bé. I els teus pares? Sí. Concepción i Luis. Molt bé. I ton pare era el que venia de la fàbrica De la licors? fàbrica dels licors, sí. Molt bé, que era Lluís Freixa. Domènech. Molt bé. I els pares de ton pare eren, te'n recordes del nom dels iaios? Sí. Manuela i Francisco. Molt bé. I Francisco Freixa, Francisco Freixa. te'n recordes del segon? No. I la teua iaia? Manuela. Manuela, és Manuela. Te'n recordes, bueno, l'apellit del segon de ton pare? Domènech. Clar. Sí. Lluís Freixa Domènech, doncs Domènech. Molt bé. I dels pares dels iaios, què han arribat? No. Ja no els has conegut ni t'han dit res i això. Ton iaio i ta iaia eren d'aquí del poble? Pues sí, Havien nascut aquí? sí. Molt bé. I els pares d'ells si eren també d'aquí del No poble? sé, no sé. I qui va començar el molí, la fàbrica? La molí, la fàbrica, tot això va començar la iaia, Manuela, Amb ton iaio? en el iaio, però el que ho va fer tot va ser la iaia. Molt bé. És a dir, ja va ser esta parella, ja de casats? Sí, sí, sí. No van sí. heretar No. dels seus? No, sí, va ser la iaia. Molt bé. Pues, aviam, per anys, tu quin any vas néixer? 48. 1948 a Nonasp. A Massalió, Ah, molt bé. a Massalió. Mazaleón. Sí, Sí, que la mamà era de Massalió molt bé. i el papa era de Nonas. Sí, la mamà era de Massalió. I quan me va tindre a mi, va anar a tindre'm a Massalió, va estar en sa mare, claro. Molt bé, però el matrimoni vivien aquí Vivien a Nonaspe. Molt bé, a Nonaspe. Sí. Molt bé. I els teus iaios, antes de començar el molí, quin ofici tenien? Com van començar, antes de començar el molí? Vale, pues devien de ser molt jovens. Sí. Tenien una tenda d'ultramarinos, sí, al carrer Major. D'allà ja, pues, tinc entès que van fer, tenir un home de Reus, que quan la guerra van vindre aquí i es van quedar a la iaia. Van muntar com una espècie de bòbila que feien blocs de terra. Ah, sí? Això quan... Sí, això potser als anys 30. Se dedicaven també a comprar carbó, que el baixaven a l'estació. Què vols dir que tenia un home de Reus? Vol dir que jo era molt petit i a cada iaia van baixar, quan la guerra o antes, se van desplaçar i a cada iaia van aterrissar una família que eren de Reus i es van quedar allí molts anys. Com si foren de Mossos o de... Sí, de Mossos. Molt bé. Sí. I aquell home de Reus, més sols bé, jo l'he vist encara treballar aquí al molí, per cert que tenia unes mans així, que ficava la mà damunt i feia zop i ficava. Sí, més sols bé molt poc. I aquest home, quasi era lo de confiança, lo de casa. Molt bé, que venia aquí a... Que se dia l'oncle Jaume. Sí, i van tindre aquí la família molts anys, sí, els seus fills, sí, i van començar a posar en això, clar. I després... I la botiga de ta iaia potser la van començar ells o si li venia de família? Jo crec que la van començar ells. No conec... D'antes de la iaia jo no conec a ningú. No conec a ningú. Sí. Clar, de conèixer ja no els vas conèixer. Mane? Els iaios? Els iaios sí, però abans dels iaios no. No vaig conèixer. La iaia quan se'n va morir, jo tenia 8 anys, i quan va morir la iaia, doncs devia... I quants anys devia de tindre ton iaio? Doncs no ho sé. Tots els anys anem a veure al cementeri, però
no me n'he fixat mai. Clar, no per saber més o menys quin any devia néixer ell. No, pues, no ho sé. Si va morir A veure, pues, l'any 56, més o menys, pensant que tu tingueres 8 anys, sí, més o menys. pues devia dir tindrà la millor per 60 i pico d'anys, devia Sí. tindre. Sí, no ho sé, no. La iaia va durar més. La iaia va tardar almenys 15 anys més a morir. Quan va morir la iaia no estava casat, però ja era grandet, i amb això ja me n'en recordo. Sí. Que tenies Pues quan va néixer, pues no tinc ni idea. cap a 1890. Pues per callar l'any, a primers de sigles, passat. O al 90, 1890. Perquè ton pare devia de néixer cap a l'any 20 Sí, sí. i ella a raders del... Pues per això dic, del a raters d'un o a primers de l'altre. Sí, Sí. claro. Molt bé. I així que devien de començar a exprimir una botiga al poble? Almenys sí, i me sos bé que he sentit d'algun viatge de que un tiet, pues, de crio anava pel poble a vendre sardines d'estes de casco. Sí, tiet Paco, Que és germà... germà del papa, que eren 3 germans. Era la tieta Carmen, que era la que portava la tenda, lo tiet Paco, que era el que portava el bar, el frontón, i el cine després, perquè quan van fer el cine me penso que el van llogar a la iglesia. Quan jo era crió el cine el tenien llogat al vicari, i quan el vicari i quan mon cosí se va fer més grandet lo va agarrar ell. Vull dir que el papa pues, portava els licors, les gaseoses, el molí i tot el que has vist. Sí. Vale. Pues així, ells tindrien una tenda i després van començar a fer la fàbrica. Sí. I no saps d'on va vindre el pensament de... El pensament de fer la fàbrica, el pensament de fer la fàbrica, en aquell temps se feien moltes olives i van haver de veure que hi havia negoci i quan va baixar aquest home de Reus, potser els ho va encurcar perquè era molt emprenedor. I allí a Reus n'hi havia molt, I allí n'hi havia molt, era la cuna de tot I això. entonces podia ser que aquell home incurqués a que fes el molí. Sí. És a dir, i així van començar ells que ja havien nascut un pare o no? Sí. Home, aquí els papers primers que hi ha al llibre que són el llibre que he trobat, este llibre comença sobre l'any 30. Ara, si el molí el van fer antes o després, no sé, però el molí perquè les primeres pedres que van tindre el molí són les que hi ha a la Virgen. Unes d'aquelles pedres que hi ha allà són la cònica... que estan de taula o... Els cofins aquests, la que està de taula i la que hi ha damunt una cònica, que és molt gran, la cònica, aquella, quan jo tenia 6 o 7 anys, que venia per aquí, aquella treballava allà a la vora del carrer, i aquella plana estava per aquí. I entonces, pues, los papers que tinc aquí són de l'any 30. Com que el molí es va haver de fer l'any 25, de l'any 25 a l'any 30. Entonces, per tot era un olivar, se feien moltes olives, la cooperativa no estava. No hi havia cap altre molí al poble? Sí, i estava el molí de Roc, el molí de Menciana, sí, el molí de Roc i el molí de Menciana. El molí de Roc ja no hi havia cap més. Això cap als El molí d'Artés. Cap als anys 25 o 30. Sí, això és molt... Perquè aquí hi havia un molí, jo no l'he vist funcionar, que anava en pedres, anava en palanca, sí, encara estan, no sé si encara estan, 2 roques no forat perquè ficaven la barra per fer contrapès i tot això, però jo no l'he vist funcionar. Jo he vist funcionar el molí de Menciana i el de Roc. I se va haver de fer sobre el 25, del 25 al 30, els papers que jo tinc. Molt bé. Estem... que me parlaves del molí, que van començar fent primer un molí d'olives, un molí d'oli, el Tonjallos, Tallalla. Bueno, potser primer van fer la tenda. Molt bé, primer la tenda... I tinc entès que també van fer com una espècie de bòbila.
una espècie de bòbila. Molt bé. Això Sí. antes dels anys 30. Sí. I la bòbila I aquesta on la devien de tenir? la bòbila esta me penso que és el cruce que puja per dalt per Cafavara. Me penso que la tenien allí. I era de... Era de blocs de terra, perquè tots els trulls primers que n'hi ha fets, que n'hi havia 4, que eren de 20.000 litres cada trull, i estaven fets en blocs d'estos de terra. I el que és fàbrica de licors... De terra d'argila? Sí. Dels massissos? D'estos que fan ara embellits. Molt bé. Una espècie d'això. Dels massissos. Dels massissos de terra, sí. Una bòbila de... Això, penso que tenien 7, Sí. 7, a la millor 7 per 15, a la millor no sé. Vull dir que tota la casa nostra, tots els tàpics són de blocs d'estos. La fàbrica de licors estava feta de blocs d'estos. Vull dir que hi havia moltes parets a casa que estaven fets de blocs d'estos. I tenien la bòbila, me penso que a la Xira del poble, en Carabatea, me penso que la tenien per allí. El cruce de Fabra i Batea. Però són coses que de jove ja no les has vist ni ho has preguntat. I el papa pues, també era una persona que molt callar, no explicaven mai res, no explicaven quasi mai res. Adéu, una amiga. Molt bé. Sí. Ai, sí, i després devien de fer la bòbila, és a dir, que emprenedors eren molt emprenedors, Sí, no? sí. L'abuela, la iaia. I la seva iaia, vostè sap alguna cosa d'ella, de la seva vida? Ella va néixer al poble. Sí. I, Jo sempre... I sap si havia anat fora o a estudiar No, o a mai no sabia ni escriure. Però ella anava a Reus, a vendre, a comprar, sí. Inclús aquí, al llibre este, la lletra que has vist, me penso que és la del papa, però la lletra de la iaia, que és hasta el començament del llibre, no l'entendràs, a plomilla, era una dona que no sabia quasi llegir ni escriure, però que era molt aprendedora. Pues sí. Sí. I de la família d'ella no saps a què se dedicaven? No, ni hablar. Potser mon cosí, que és més gran que jo, i els meus cosins, doncs potser sí que ho sabrien. Sí. Molt Però, bé. si vols que digui la veritat, tampoc m'he preocupat. Vull dir que no... Sí, no perquè ja ho has conegut així, clar. No. Clar, ja ho has conegut així. I com que a casa tampoc te'n tindràs i no me n'han mai res, sinó sempre a la feina, treballant i anar marxant. Molt bé. Sí. Molt bé. I així que van fent, i cap als anys 30 per ell em dic que començarien el primer molí. Sí. Perquè no tens res fetxat, ninguna màquina que porti alguna fetxa de les pedres aquelles, tampoc. No. Vale. I d'aquell primer molí, d'on lo van comprar o...? A veure, no tinc ni idea. Molt bé. No tinc ni idea. I este que tens aquí, potser sí que té alguna data. Les pedres? La premsa. No, la premsa aquesta hidràulica vella. Ah, esta premsa hidràulica. A veure, no tinc ni idea. Bueno, doncs anem seguint un poc així la història. No tinc ni idea. Així, Quan jo era crió n'hi havia dos premses. N'hi havia dos. Una xafava olives, i com que les olives estaven sempre podrides i no n'hi havia eje central als peus, la majoria dels peus feien i això. I es descofinaven, remolinaven la sansa, tornaven a remolinar, que hi havia un molí que me'l van prendre els gitanos. Què vols dir? Hi havia un altre molí, un remolinador de sansa, que me'l van prendre els gitanos. Ah, que és el que vas deixar fora a l'almacén. Sí, van prendre el remolinador de la sansa, el molí, van prendre la nòria, van prendre la llimpladora de botelles, van prendre motor... Vull dir que van carregar igual dos furgonetes, perquè quan vaig carregar este molí, el que jo vaig fer, perquè el primer era dels iaios, els italians, les pedres aquelles, era del papa, que quan van muntar el molí, jo tenia 6 anys, mesos bé que tenia 6 anys, perquè se va derrumbar un pilar i mitja tramà va anar en terra, i menys mal que era a migdia, que no hi havia ningú treballant, i mesos bé que ho he sentit nomenar molts viatges. I este molí meu, quan el vaig muntar, tot el ferro i tot el que estorbava de l'altre ho vaig baixar a un camp que tinc a la vora, però ho vaig ficar allí tot a paet, arreglat, en planxa estrugalita, perquè no es banyo, per conservar-lo, pel dia de demà, si tenia que tornar a pujar aquí per fer un museu, tot això, no? Motors, màquines, cofins, remolinadors, tot.
i un dia vaig anar per allí i no vaig veure res. Li ho havien limpiat. Una bomba com aquella de Manissa, moltes coses, moltes, claro, perquè per tindre-ho per aquí, pues tot el ferro, mitja caldera, moltes coses. Sabes que aquí no te cabia. Claro, sí que n'havia puesto, però ho necessitaves per treballar, i entonces pues ho vaig baixar a un puesto que no m'he fet res, ho vaig ficar com un porxo, ho vaig ficar davall, i quan em vaig donar compte no hi havia res. Que ràbia. És el que hi ha. Sí. Molta ràbia. Per tant, aviam, llavors tenim a sa iaia, Manuela, i senyor Francisco, i ells feien oli, i llavors al poquet van començar a fer vi, no? També? Sí, l'oví lo van fer ja després. L'oví lo van fer sobre l'any 40 i pico. Me puc aixecar? Sí. Que me diu que va ser cap a l'any 40 i pico. Sobre l'any 40 i pico me penso que van començar a fer l'oví, perquè allí hi ha un almacén que avui està en ruïnes, que hi ha una premsa hidràulica, que per cert, l'han implat quasi tota José María Ráfales, l'han implat, van prendre bàscula, i la premsa hidràulica van prendre la premsa petita, van prendre una bomba, en fi, tot el que van agarrar, tot el que van voler perquè els ho van donar, un cosí els ho va donar. I el que va quedar és perquè no ho poden agarrar, que va quedar una premsa hidràulica de les primeres, molt maja, preciosa, maja, de les primeres hidràuliques, la primera hidràulica que va vindre al poble. Que va ser d'aquí el vostre molí? No, aquella premsa és del vi. Ah, molt bé. És del vi, és una premsa en tinet, però hidràulica. Sí, en tinet, sí. És molt maja. I de quin any devia de ser d'aquí? Pues el llibre este que tinc a casa, fique hasta el preu que va costar, penso que va costar la premsa aquella sobre 46.000 pessetes, i la reforma de local i trulls també va costar sobre 40.000 pessetes. Me sorprèn perquè ho he llegit 2 o 3 voltes. Sobre 45-46.000 pessetes va costar la premsa i la reforma dels trulls, que allí n'hi havia 30 trulls, hi havia 30 cubs, trulls. I això en quin local ho teníeu? On que dona la carretera. Que és aquí, però a l'altre... És a la carretera. És a la carretera. Teniu un altre... No és meu, és de mon cosí. Molt bé. És de mon cosí, que allí van anar Hipólito i José María 2 o 3 voltes i l'han anat llimplant. I el que no han llimplat és perquè no ho han pogut arrencar. Perquè ja hi ha molta feina per arrencar-ho, perquè ja són bigues de ferro molt grosses clavades en hormigó en terra, el pistó, hi ha feina. Molt bé. Per tant, la premsa de vi que va fer Sons Iaios va ser més tard. Més tard. Més tard que el molí. Més tard que el molí. Almenys el que jo recordo. Molt bé. El que jo recordo pels papers que he llegit. Perquè els papers que tinc del molí comencen l'any 30. I els papers que tinc de la bodega de vi comencen sobre l'any 40 i pico. Puc aixecar? Sí. Molt bé. Doncs estàvem que primer vam fer Son Iaio, primer vam fer el molí d'oli, després devien de fer la premsa del vi, i ja hem vist el llibre de salaris que comença l'any 44, 45. Que de l'hivern devia de ser... Això és de l'oli, sí. I llavors ja als anys 50 ja és quan van fer la fàbrica. La fàbrica del vi, l'any 50, antes. Me pensi perquè hi ha un llibre a casa que fica reforma de Trujales i compra de premsa nueva sobre l'any 46, mesos bé. Doncs així ja fa temps. No, antes. L'any 46 se va formar, l'any 46 estan els planos de la fàbrica dels licors, que fique l'Inda al norte, al sur, este i oeste, i fique a un punt, fique carretera de Batea en construcción, la carretera que va a Batea en construcción. Y los planos estos me pienso que están, los planos estos, la fecha es del 46.
sí, del 46. Y antes del 46, lo que era lo prensot, el que era allà on feien l'oví, que van començar fent l'oví pels agricultors, no panells. Vale. Entonces, l'almacén del vi, que ara està en ruïnes, allí hi ha 30 trulls, o cubs, com ho dieu, trulls. Trulls. I tots els trulls són de 800 litros, 800 litros, no 800.000, de 800 litros a 3.000 litros. Que entonces, y n'hi ha 30, sobre 30. Y entonces el agricultor lo que fe se portae la brema, se la chafae, los yayos y el tillet li chafaen la brema a este agricultor y cobraen, crec que cobraen una galleta de vi per carga. Sí, una galleta de vi per carga, 10 cargues, 10 galletes de vi. Y entonces pues tiraen 100 kilos. Entonces pues el agricultor venía en el carro, se chafae la brema, la tiraen al trull, la prensaen al cap d'una setmana o 10 dies i prenien el vi per a casa i els iaios los cobraven en vi. I tenien al costat una altra bodega en 20 o 30 bucois i anaven omplint els bucois del vi que traien o cobraven dels agricultors. Sí, i el trasbalsaven després en portadores. Això, de les portadores més us ve veure passar gent pel pati, una davant i un darrere, portadores de fusta, en 2 barres, portant el vi d'un puesto a l'altre. I allí omplien el carretell a galletades. Molt bé. I això era la part del vi. Sí. I ja a continuació va vindre la fàbrica. A continuació del vi va vindre la fàbrica. Va vindre la fàbrica dels licors. I això li han explicat a casa com és que se'ls va ocórrer de començar la... De començar? Pues no. Pues va arribar el moment, pel que sigui, pues se va fer la fàbrica dels licors. També hi havia aquí aquella família de Reus que treballaven en ells. Sí, encara treballaven, sí, però per la fàbrica dels licors va vindre un altre senyor que li diuen Carlos, aquest era per muntar la fàbrica de licors. Sí. Sí, l'oncle Jaume el vaig conèixer més en la fàbrica de l'oli que a darrere. I Carlos, va ser més sobre els anys 46 fins a millor els anys 50. Però tu el vas conèixer encara? O tens un record? Tinc un record, però no. Jo vaig néixer l'any 48. No, jo no el vaig conèixer. He sentit parlar d'ell molt, però no el vaig conèixer. I aquest era el químic, el que va portar les fórmules i tot això, i entonces se va començar les fórmules. D'on era ell? Pues no sé. Me penso, crec que era de Palma de Mallorca. Crec que era de Palma de Mallorca, perquè, clar, són molts anys, eres un cri, no t'has preocupat? Pues no sé. Era de Palma de Mallorca. I la fàbrica aquesta va deixar de funcionar sobre els anys 70. Sobre els anys 70 va deixar de funcionar perquè quan va eixir la tele, els anys 60, no? Que va arribar per aquí la tele, sobre els anys 60, no sé ara tampoc, tu sabràs millor que jo, pues entonces la propaganda de la tele era contínua de Veterano, Soberano, Terry, Bollilocas, la Coca-Cola, Taronja, la Casera i tot això, i totes aquestes cosetes se van anar perdent. I l'any 70 ja se va tancar. Perquè una cosa que hi havia 2 viatjants que anaven quasi per tota Espanya venent la casalla Nona Espina i conyac freixa, i ron i tot això, pues, a poc, els pedidos van anar desapareixent, els viatjants van desaparèixer, el papa se va anar fent gran, i el mateix que a mi m'està passant ara, que ho veig tancant tot, doncs els va passar també en tot allò. I hi havia un alambique gran, més o bé que hi havia un alambique gran, que allí destil·laven la brisa i els baixos i vi que feien per fer la casalla. Aquest alambic no l'han guardat?
No, aquell alambic va vindre un gitano i li oferia al papa 8.000 pessetes de l'alambic. Era de cobre, era de 500 litros i el va enviar a Paseo, i va enviar a l'Aves. I al cap de poc temps va vindre, també se'n van enterar, i aquell alambic que li van donar en aquest temps 80.000 pessetes, sé que ho vaig sentir dir, i bé crec que va marxar a la porta d'un restaurant de per França. Sí, lo van prendre com a adorno, com una escultura per un hotel a França. Pessetes de l'any 1970 i poc. Sí, sobre esta fecha van prendre i inclús los va Molts diners, 80.000 pessetes. Inclús los va donar, van prendre los ferros del fornal, uns ferros molt majos, perquè la flama passés entremig, uns ferros tots com estriats, perquè la flama passés no uns ferros normals col·locats que la flama d'això, sinó uns ferros molt majos, perquè ho veies feo. Van prendre els calders, van prendre filtres, ho van prendre tot, sí. Ho van prendre tot i ho van prendre per allà baix. Sí. O sigui, si volien, podien destil·lar. Sí, tant. Tenien tots els... Sí, la caldera ho van prendre tot, van prendre el serpentí, van prendre el cabeçal i el que és la olla, tot. Molt bé. I vostès d'on van comprar les coses per a fer la fàbrica tampoc no ho saps? Ni d'on podien haver adquirit ells l'alambic i tot això, no n'hi ha parlat. Molt bé. Molt bé, així tenim que comencen la fàbrica i això ja és quan comença ton pare a estar aquí al capdavant, sí. No? Perquè tots iaios quants fills eren? 3. Quants fills van tindre, vull dir? 3. Que eren... Carmen. Carmen, la gran. No, me penso que era Francisco el gran. Sí, i després? Francisco, Carmen i Luis. Luis. I ton pare era el petit? El petit. I va ser el que se va quedar a casa treballant? No, se van quedar tots. Ah, molt bé. No, se van quedar los 3. Carmen, bueno, Francisco tenia lo que és l'almacén del vi, perquè el papa després va fer també vi, però ja ho va fer a un altre puesto, que és allà, on hem estat. Però el vi que es va començar els anys 40 està a la carretera. Està a la carretera. El tiet Francisco, Paco, tenia l'almacén del vi, que era allà on anaven els agricultors a fer-lo vi, tenia el que és el cine, el que és bar fonda i el que és el frontón. Vol dir, tenia aquests 4 negocis. Això és el que tenia el tiet Paco. Però que ho va anar fent ell en vida d'ell? No, ell no va fer res. No, però va ser en vida d'ell? Ho van fer els abuelos, la iaia. Els abuelos ja van fer un frontó? Sí. Tot ho van fer els abuelos. Mira, lo net. Tot ho van fer els abuelos. Entonces, quan van heredar... Hola, què me dius? Va heredar això. Quan va heredar... Després de la fàbrica encara van emprendre més negocis. Després de la fàbrica, bueno, te dic, la iaia tenia bar, va fer el bar, va fer el frontón, va fer l'almacén de la Brema... Però tot això portaven amb treballadors? Sí. Portaven treballadors, claro. La tieta Carmen... Sí. Perquè un bar i un frontó ja no li pegue... Sí, los bar frontón están aquí enfrente. Sí. Están aquí enfrente, bar frontón fonda. Sí, y cine. I la van començar l'abuela. L'abuela, en vida d'ella, no és que... En vida d'ella, no, tot en vida d'ella, sí. I els 3 fills treballaven a casa, claro, treballaven a casa. El papa era el més petit i potser va treballar poc per l'abuela, per la iaia, perquè al ser petit, i a més va anar a estudiar alguna cosa, va anar a estudiar, doncs entonces quan va vindre ell ja van prendre els licors, Son pare quin any devia de néixer? No ho sé. Quants anys té? Ara tindria 90. 90? Ara tindria sobre 90. Va morir al 70,
va morir al 70, va morir, espera't, ui, mare, ara veig que vaig despistat, va morir l'any 1989, 1989, i va morir sobre el 70-71. Molt bé, és a dir que va néixer cap a l'any 20. Sí, sobre l'any 20. Sí. I el papa va continuar. I després, quan fan la fàbrica, ja té 20 i pico. Sí. Llavors, dels 3 germans, diguéssim, van heretar els 3, no van ser això que se feia a vegades de donar-ho tot a... No. La tia Carmen va heredar la tenda, a part de patis de per aquí baix, que es tenen, però parlant de negocis, la tia Carmen va heredar la tenda del carrer Major, una tenda bastant gran. I el papa va heredar, perquè la bodegueta aquesta la van comprar, no és heredar, la van comprar, i el papa va heredar els patis que donen a la carretera, que es va fer ell, la fàbrica dels licors, aquella sí que se la va fer ell, i va heredar el molí i la casa. I la casa, claro. La casa la va haver de fer l'abuela, també. La va haver de fer l'abuela, perquè quan se va casar se van ficar a veure com que va fer l'abuela. Molt bé. I no et parlo del iaio. Ara està gravant, no? Sí. Per això borra-ho. Després ho parlarem, sí. Sí, no. Molt bé. Així, el fill gran, el Francisco, és que van estudiar o... No. No van estudiar. Ni la tia tampoc. I la tia tampoc. No solia... Van estudiar... Luis. I on el van enviar a estudiar? No sé. Sí que ho sé, però ara no me'n recordo. A Catalunya, a la vora de Barcelona. Sí. Sí, un poble gran. A una escola... Penso que a una família que eren amics, que eren molt amics i es quedava allí. I quants anys va estar? És que no sé, no sé. I era una escola normal o era per estudiar algun ofici? Era una escola no per estudiar un ofici. Com un batxiller? Sí, una cosa, batxiller o alguna cosa així, algo més del que ensenyaven aquí, sí. Molt bé. Llavors els 3 continuen amb tot el negoci de la iaia i cadascú ja el desenvolupa. Exactament, cada un se desenvolupa, allò se va tancar, los cines va tancar, los frontons se va tancar, la fonda se va tancar, la tenda se va tancar. Tot això abans que vostè se casés? No, tot això funcionava, encara. I quan se va tancar? Se va anar tancant tot. A poc a poc? A poc a poc, claro, se va anar tancant tot. El cine, me diu vostè que en època de... En la guerra no estava encara. No, el cine no. Quan la guerra sol dividir està a la millor la tenda, el molí i el vi d'allà. El vi, no conto, el demés no dividir està. I el cine, que me comentaves que al principi portaven els capellans? No, bueno, no sé si al principi, antes o després. Jo me recordo que quan era jove lo portava el vicari. Antes no ho he preguntat, vull dir que hem set una família que som em diu no hem set xafarders o alguna cosa així, jo almenys, vull dir, no m'he preocupat, potser massa descuidat. I després del vicari l'heu tornat a portar... Mon cosí. Molt bé. Sí. I ara està tancat? Ara està tancat. Però encara està o...? Està la màquina, sí. Està la màquina, està el local, la màquina i la pantalla. Però els asientos ja es van treure. Els asientos ja es van treure, ho van llimplar i ho van deixar a Llimpló, un almacén Llimpló. Molt bé. Aviam, doncs estem ara en l'època de ton pare. Llavors ton pare se casa, quin any més o menys? No, tu eres lo gran? Jo soc lo gran i vaig néixer el 48, doncs se van haver de casar el 47. Sí. I la seva mare m'ha dit que se deia... Concha. Concha i d'apellits? Bon dia, català. Sí. Molt bé. Per cert, que ves que la fàbrica i tot tot el negoci anava sempre en nom de son iaio, no anava en nom de sa iaia. És clar, el Francisco.
El nom de Francisco, sí. No van posar el nom de sa iaia. No, no. I son pare és el que inaugura la fàbrica, que això ja va ser una iniciativa d'ell. La fàbrica de què? De licors. Sí, vale, perquè és que n'hi ha tan fato que... Sí. La fàbrica de licors. Sí. I li passa per nom Freixa. Freixa, Luis Freixa. Freixa, Luis Freixa. Lo nom d'ell, molt bé. Sí. I la seva mare d'on és? Massalió. De Massalió. Mazaleón. I la família d'ella, quin ofici eren? Agricultors. Molt bé. I ella en casar-se ve aquí a viure... Sí, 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 sí. I treballar aquí en... A treballar aquí, sí. I treballar aquí en ton pare... Sí, sí. Sí, a omplir sifons, a fregar botelles, a ficar etiquetes, a tot lo de casa, sí. Molt bé. I la seva mare va néixer... Bueno, més o menys igual. Igual, sí. Era un any o dos més jove. Molt bé. Ai, això és com se casa. Molt bé. Perfecte. Doncs expliquem què recordes de quan van començar la fàbrica i... Com van començar la fàbrica? No res. Com van començar la fàbrica? Ella després de casar-se. Ells, sí. Sí, perquè se van casar l'any 47. Sí, doncs bueno, com que aquí hi havia molta faena, després entre tot això que està passant, ho estàs escrivint, entonces jo quan era crio, quan aquí hi venien les campanyes fortes, jo m'agarraven i me portaven a Massalió en los llaios. I allí estava mesos i mesos i mesos. Vull dir... Així que no te vas enterar de res. Exactament. Vull dir, jo recordo dels amics de Massalió més que els amics d'aquí, perquè me portaven a Massalió i allí estaven els llaios. Claro. I els primers viatges que me'n recordo jo d'anar a Massalió anàvem en carro. L'oncle Sec, que era un peó que estava a casa, pues, quan anàvem a Massalió, en el carro, aquell home, la mama i jo, i els tres pa a Massalió. Sí, me deixaven a mi allà i tornaven a vindre per a casa. Tenen un dia o dos, repostaven i per a casa. Perquè aleshores per anar a Massalió havien d'anar... No, per riu amunt. Ah, clar, anàvem per camí de casa. Claro, el riu amunt. Sí. I després, quan ja vam deixar el carro, entonces n'hi havia una rubia, un autocar d'estos que s'ha dit després una rubia. Ah, sí? Sí, un autobús. Sí. Que entonces feia el recorrido Caspe, Maella, Massalió, Calasec, feia el recorrido i entonces ja marxàvem d'aquí en el tren a Caspe i de Caspe pujàvem a la rubia esta, sí, una espècie d'autocar petit, d'aquells d'antes que es veuen a les pel·lícules, de Paco Martínez Soria, sí, pues un d'estos, i d'allí pues fer la ruta i anàvem allí, però jo me deixaven allí. Deixaven a Caspe? No, me deixaven a Massalió. Sí. Me deixaven a Massalió, estem allí una setmana o 10 dies, la mamà tornava a baixar a casa. I jo me quedava allí en els llaios. I quan ja vaig ser més grandet, ja que ja vam anar a estudi, pues entonces, pues ja que després d'estudis anava als 8 o 10 anys. Pues entonces, pues ja a estudiar aquí i a jugar, tot això. I als 12, i als 10 anys, als 10 o 11 anys, em van portar a Saragossa a estudiar. Sí, i vaig estar 2 anys allí a Saragossa. I com que no aprovava res, que jo sol volia vindre a casa, jo pararé peus, jo faré patates, jo faré tot això, pues entonces el papa, me'n recordo que em va dir, diu, vinga per a casa, dic, ja et fotré un ramat de bestiar o ombri olives, perquè no hi havia manera de que jo allí no hi volia estar. I en canvi mon germà i ma germana pues van treure els dos carrera, notables, sobresalientes, un any darrere de l'altre, pum, carrera. I jo en 2 anys pues vaig aprovar dibujo. Una assignatura. Pues bueno, algo es algo. Sí, bueno, dibuixar t'agrada, pues. Mane? Dibuixar t'agrada. Què va, a mi no m'agrada res. Els llibres allà estan, com aquell d'estudi, que vam llançar a la cartera. No m'ha agradat mai, ni llegir el periòdic, no m'ha agradat mai. En canvi, estar per aquí, estar 20 hores i vinga i d'això, el que fa que falta. Vull dir, m'explicaràs una cosa d'empeltar o de la màquina esta, de la corbata, el gorret, o això, allà en seguida més se quede. Però de prendre'm una plana del llibre, sigui aritmàtica el que sigui, m'allí una hora estudiant, quan arribo al final, al cap de 2 hores, me la sé tota. Però quan me'n vaig al carrer ja no me'n recordo de res. Clar, no és la teu. No la meu. I en ganes... I vosaltres sou 3 germans, també? Sí, nosaltres som 3 germans. Jo soy el gran, Luis.
Molt bé. I tots germans? Manolo Sí. i Conchi. Que deuen de ser d'edat més o menys Això. igual. Jo li porto 4 anys a mon germà O sigui, va néixer l'any 52. i a ma germana li porto 12. Ah. Sí, perquè entre mig va tindre un abort. Ah, sí, pot ser. Mira, i ta germana ja va néixer l'any 60. Sobre l'any 60, sí. Molt bé. Així, ton germà i ta germana van estar aquí al poble i a partir d'una edat van estar... Van anar ja prontet, sobre els 10 anys, ja van anar per Reus i van estudiar a Reus. I van estar interns? Sí, intern, després era intern. Per això ell no volia estar allà. 3 o 4 mesos allà tancat. Ui, sol me recordo d'un vicari, el padre Medina, allò era un tros de pa. Però hi havia un animalot que era com un pilar d'estos, com este bico, i cada volta que em tocava en ell religió no m'aixecava. ¿Qué te duele? Vull dir que li tenia hasta por. I que era el seminari o...? No, als escolapios. Els escolapis. Sí. I anàvem més a Reus que no pas cap a Saragossa? O teníeu més contacte amb Reus que no pas... A veure, aquí el mercat, a Saragossa, en assumptes de mercat, a Saragossa no s'hi ha anat mai. Sempre s'ha anat a Reus. A Reus. En canvi, tu ara tens més tirada cap a Saragossa? Mane? Tens més tirada cap a Saragossa? Jo, els anys que això ha estat meu que ha funcionat, sempre a Reus. Sempre a Reus, sí. Però ara Saragossa mai. comprat a Saragossa, no a Mane? Reus? Que el pis l'heu comprat a Saragossa i no a Reus? Sí, perquè Saragossa, a veure, el negoci és Reus. Sí. Però compra doctors, hospitals, malalts, la diputació, el gestor, és Saragossa. Clar, perquè és la província. És Saragossa, sí. Vull dir que no, per callar. Ara un altre, a Reus, si te toca loteria. Sí, Reus va ser el negoci, claro, el vi, l'oli, el mercat. Sí, el papa hi anava cada dilluns. Molt bé. I ton iaio ja tenia... En època de ton iaio també... El iaio no conto que anés mai a Reus, hi anava la iaia. Sí. I en Tallà ells tenien vi i oli. Sí. I la venda d'estos productes... Sí. O per a comprar per la botiga, això ho feien a Reus. A Reus, quasi... I la iaia en el tren. Sí, la iaia era la negocianta. Sí, el iaio no, el iaio era més... I li portava el fato, li portaven en carro? Bueno... I era normalment Reus, anaven també a Tortosa o...? A Tortosa marxava bastant oli, sobretot l'oli de molt grau, i inclús ho venien a buscar ells, i l'implaen, el molí, els baixos, sí, tota la porqueria venien els de Tortosa, sí, per fer sabó o per refino, això, sí. I l'orujo de la Sansa al començament marxava a Mora, i després de Mora marxava a Pina, a Saragossa, sí. I Conyó no cap puesto ja. Conyó va marxar a Pina molts anys, i fa almenys, mira, aquell va ser el darrer any que vaig portar jo l'orujo, el calendari de Pina, sí. De l'any 2004. Jo l'any 2004 vaig deixar de portar ja la Sansa, que diem, l'orujo, la vaig deixar de portar aquí. Sí. Però te la venen a buscar o és que ja no la venies? Pues a partir de després n'hi havia un granger que se'n quedava molta per les estufes. Tens fred? T'enxufa això l'altra volta? No. Per les estufes de calefacció. Jo a casa també me vaig fer un cremador de Sansa i entonces se cremava i això anava en Sansa, a casa anava en Sansa. La calefacció teua? Sí? Era una calefacció a foc, que anava en llenya. Era un termostat, vull dir que era una caldera, però eren portes, però era foc. I anava bé? Sí. I m'hi vaig fer un cremador en varilles de rea, com un caixó, perquè si ficava la Sansa a damunt s'ofegava. I entonces li vaig fer un cremador que en vez de ficar troncs, ficava el cremador i omplia allòs, i com que respirava per davall anava molt bé. I si quedava Sansa, d'un any per l'altre, perquè hi havia un granger que en gastava bastant.
I en època de Tonsellos ja venien també... I me vaig deixar de portar la sansa d'estos senyors perquè l'hora d'any me van quedar deure 100.000 pessetes i vaig dir a veure què passa en aquestes perres i encara no les he cobrat ara. Però són molts diners també. Sí, bueno, era l'any 64, no era tampoc. L'any 2004. Sí, exactament, l'any 2004. Bueno, no molts, però per a ser un rebuig, diguem... Claro, és el que t'ajuda a pagar els jornals. Era el que t'ajuda a pagar els jornals que treballàvem. La sansa quasi cobria els jornals, perquè se xafava i, claro, si era a 7 pessetes o 6 o 7 pessetes, ja era... Perquè el 40% del que xafàvem és sansa. Clar, l'aprofitament era... Sí. Molt bé, així estem ja... Si vols m'expliques un poc de la fàbrica de ton pare... De la fàbrica de ton pare... Licors? De licors, sí. Bueno, va vindre un senyor, el Carlos, que era el que li feia de químic, no? Sí. Pues con ell ne va dependre... I la va fer, perdona, on la va posar al principi? Aquí? La fàbrica de licors? Sí, aquí. No aquí, a la carretera. A la carretera, sí, a un almacén que hi ha a la carretera, que avui és la casa de la filla. Molt bé. Sí, li vaig fer la casa jo a la filla. Allí on està la fàbrica dels licors. Això. I el resto de fàbrica de licors és allí on t'he ensenyat que estan les màquines aquelles de l'oliva. Molt bé. Que ventàvem i llavàvem i ventàvem. I a la fàbrica teníeu l'alambic? A la fàbrica està l'alambic, sol era l'alambic. Bueno, l'alambic i els dipòsits. Hi havia dipòsits com això, i a davall estaven els filtres. Vull dir que per fer el conyac, per dir alguna cosa, se feia la barreja a l'alambic, no a l'alambic, se ficava la barreja al dipòsit, l'alcohol, l'aigua, l'essència, i entonces allò ho filtraves en un cotó especial perquè li donava brillo. Això en begudes fortes. En begudes dolces, com la menta, l'anís i tot això, hi ficaves aigua, sucre, aigua, sucre i l'essència, i l'alcohol, i aigua. Al seu grau, a 30 graus, a 34, depèn de la cosa que era, li ficaves el grau. De tot això de l'olicor, jo l'única cosa que me'n recordo, que era jove, era que el papa preparava el líquid. Bueno, venia allí en la fulla i me deia, fica 80 litres d'alcohol, fica 150 litres d'aigua. I ell agarrava, ell era el que se n'en cuidava de ficar les essències i el més delicat, i una volta feia això, ell millor marxava a escriure aquí, a Reus, a vendre, o el que sigui, i jo me quedava allí destil·lant això que havíem preparat. Vull dir que jo... Quan ho deixaven ja a macerar, ja ho deixàveu a macerar? A macerar, després això, conforme anava filtrant, això passava als bucoix. Ho poseu en fusta? En fusta, sí, en licors. Els bucoix de conyac eren bucoix, que són estos bucoix d'aquí del vi. Molt bé. Estos són els del conyac i els del ron. I els bucoix de l'anís i cassalla a dins portaven una parafina, a dins portaven una espècie de parafina perquè no toqués el líquid a la fusta, perquè no se tornés, perquè no perdés color. Vull dir que els bucoix de la beguda blanca, anís i cassalla, estaven forrats en una parafina, una espècie de... Clar. Així la fusta no treballava en aquest cas? No, en l'anís i la cassalla no, treballaven els conyacs. Treballaven els conyacs i a la millor en les cremes que tenien un color, estomacal, vainilla, menta, i fèiem també refrescos de grosella, de coco, de xufa, de xufa mesos bé, els refrescos de xufa me n'en recordé mesos bé, que hi havia una maquineta que xafava la xufa. Era una espècie de dos rodillos que anaves donant maniveles, tiraves la xufa i l'esclafava. I després allò anava a un calder i ho bullies en sucre i feies el jarabe. I aquest jarabe lo venien a buscar la gent, 1 litre, mig litre, 2 litres, i era un refresc de l'estiu perquè ficaves un dit a una tassa i el de més ho omplies d'aigua gelaeta i era un refresc molt bo. El de xufa era un refresc molt bo, i el de la grosella també. I vosaltres ho feu el concentrat? Sí. Molt bé, que se venia en botelles concentrat. Sí, no, nosaltres veníem el concentrat i ho fèiem. I la gent venia a buscar-ho
en una botella de casa, com si tu ara jo t'explico aquí una botella de 2 litres d'oli. Venia l'ampolleta i prenia 2 litres de conyac, els batejos prenien 30 o 40 litres, o a la millor als bars per fer el carajillo, però tot això, t'ho he dit, se va anar perdent con la tele. Va començar així, lo Terry, Soberano, Veterano, i totes aquestes begudes, i cada volta se van anar venent menys, fins que van decidir tancar-la. Igual com la fàbrica de sifons i gaseoses, que és una altra, que també se feia de tot. No era el mateix lloc? No. Era un altre? Era un altre puesto. Anterior? La fàbrica de gaseoses? La fàbrica de gaseoses va ser després del licor. Sí, que és un complex grande. I la fàbrica de gaseoses és aquí on tinc la casa de la Parra. A baix, la planta de baix. On estaves tu amb el... No, a la del costat. Sí. Allí la paret de pedra. Sí. A baix era la fàbrica de gaseoses. I esta qui la va promoure? La fàbrica de gaseoses és el papa. La va començar ell també? Sí. Però antes que la... Després dels licors. Sí? Sí. Primer van ser els licors. I després va ser la fàbrica de gaseoses. Perquè els licors eren una idea per aprofitar el vostre vi. No, nosaltres no teníem ni vinyes ni terra. No? No, nosaltres teníem molt poqueta terra. Ton iaio no era pagès. Tenien, pues sí, 2 o 3 sortetes, però no era gaire cosa. El que ha comprat terra és jo. M'hagués valgut més comprar 2 pisos més a Saragossa. Sí. El que m'agrada la terra ha estat a mi i la mama era de Massalió. Molt bé. Era de Massalió, i Massalió era una casa molt forta. Era una casa molt forta, que tenien un pastor 2, tenien bestiar, tenien 3 o 4 parelles d'animals, tenien moltes finques, hi havia finques de més de 100 jornals de terra, eren 5 germans, la mama eren 5 germans. I va heretar ella? No, van heretar els 5, però com que tenien molt, i la mama era molt agricultora, i hagués comprat tota la terra de Nunàs, entonces, el papa, la mama no es volia vendre una finca perquè el papa ho empleés les perres en un negoci. La mama, si se volia vendre una finca a Massalió, era per comprar una finca aquí, per això jo tinc terra. Clar. No li va deixar mai vendre una finca a Massalió pel negoci. I totes les finques que se van vendre a Massalió, perquè al final portaven gasto, i se van anar venent, perquè treballaven unes altres persones, doncs entonces se venien allà i es compraven aquí. Per això jo me vaig trobar en molta terra. A més, a mi m'agradava, i en canvi vaig comprar més, doncs un ruc de treball. Molt bé. Per tant, ton pare obre l'altra fàbrica de gaseoses. I ahir què feien? Feien sifó? Aquí fèiem gaseosa petita, gaseosa familiar, fèiem sifons. Com l'envasàveu? En botelles de vidre i... Les botelles les envasàvem a veure, les de litro les tapàvem en la tanca aquesta que fa crac. Sí, molt bé. Sí, que porten de pedra en una gometa i crac, sí. I tot el petit se tapava en tap de ferro, tap, com la cervesa, tap. Estava la maquineta, una maquineta d'omplir, que gasificava l'aigua, vol dir que el tubo del gas, la botella petita a 3,5 a 4 de pressió i el sifon a 9 quilos de pressió. A 9. Agulla, pum, a 9. El petit, bum, a 3, si no, bum, explotava. Això, i la maquineta aquesta, el que feia, entrava l'aigua i el gas per un d'això, a un dipòsit, baixava el dipòsit de baix, filtrava, a dins portava uns filtres, uns plats, tots foradets, 7 o 8, i l'aigua anava caient com una cascada. Això jo ho sé perquè l'he desmuntat 50 voltes, vull dir que no es veu. I l'aigua se gasificava. I entonces, per cada cosa se ficava el seu jarabe. El jarabe era sucre, eren ampolles d'espumol, aquella espumeta que fa quan tires, espumol, se deia espumol, i essència de llimó. Sí, se feia... També tipus falta de refresc de llimó, també? Sí, se feia
Se feia de llimonà, de taronja, suau, sí, sí. Si fem el jarabe nosaltres, sí. Hi havia una maquineta que fes 20 litres de jarabe, i hi havia una maquineta que ficaves les ampolletes i fes zip, portava un graduador i li ficaves l'essència, ja el que tenia que ser, ja bum, bum, i d'allí passaven a la maquineta per omplir. L'única cosa que no se li ficava res era el sifon, que el sifon són les aigua i gas. Però el demés porta la seva essència i la seva quantitat. Vol dir que en vez d'anar en una proveta ficant-ho a la botelleta, doncs agarraves l'ampolla, fer pum, pum, i ficaves el jarabe dins de la botella i després passava a la maquineta per omplir. Molt bé. Sí. I a l'ompliu així a pressió se remena bé. Claro, sí. I quan estava plena, quan estava plena, doncs apretaves i ja quedava tapat. Obries la tanca, ficaves un altre tap, tancaves i tornaves a omplir. D'això sí que n'he omplit molts mils. Això sí que n'he omplit molts mils. Tots els crios jugant per a i jo allà omplint sifons. I si tenia un rato a repartir el carretó pels bars. Sí. Sí. I tant, la fàbrica de gaseoses va ser com una ampliació de la tradició. Sí. I en aquest cas les receptes i tot això d'on venien? De la fàbrica de gaseoses. Això ho recordes? No, perquè això, a la millor, jo que me sé, se va haver d'informar ell en algun puesto o algun d'això. Claro, això, quan un ho fa és perquè algú li ha explicat. Vol dir que a la millor va haver d'anar bé, cases que se dedicaven a vendre i allí t'explicaven. I ton pare de treballadors tenia, o també l'ajudaven de la família, o cada germà treballaven ja independent? Sí, cada germà no els he vist mai treballar junts. El tiet Paco sí que l'he vist treballar aquí com a peó, cobrant el jornal, però no a mitges. Cada un tenia el seu, sí. L'únic que treballava de la família aquí era jo, sense cobrar un duro hasta que em vaig casar. Sí, això també és veritat. Clar, i en vida de son pare ell va continuar el molí de l'oli, la premsa de vi, i va fer la fàbrica de gaseoses i la fàbrica de licors. Estanyó? No, son pare. En vida de son pare ell portava aquestes 4 coses. Sí, va continuar en el molí de... Portava el molí, la fàbrica de gaseoses i la fàbrica de licors. I la premsa de vi no? La premsa de vi, la primera no. Allò es va quedar pel tiet Francisco, Paco. Va començar ell, per seva compte, també a fer vi, però d'una altra manera. El tiet Paco fer el vi per l'agricultor i el papa ja comprava la brema i feia el vi i anava a Reus. Entonces va començar a la millor en 50.000 litros, però la brema que portava la gent. Els que eren de casa venien a casa i els que no eren de casa anaven a la cooperativa. Entonces, allò era un negoci. Lo de Paco era xafar brema per la gent i el papa era comprar brema i els litros. Entonces això anava tot a Reus i venien aquí camions Cuba cisterna i ho carregaven. Quan anava a Reus ne venia 10.000 litros, o 100.000, o 50.000, o no venia res, no li agradava el preu, i ell cada dilluns anava a Reus. I venia si li interessava o no li interessava, o venia encara que no li interessés, perquè la gent, quan descarregava, venia a cobrar. I entre una cosa i l'altra valia moltes perres i n'hi havia moltes que se tenia que vendre una quantitat per fer perres, perquè si no el banc després els interessos estaven molt cars i, clar, i tenint un producte aquí, doncs venia. I el vi, perquè per a fer els licors del te... Per fer els licors jo no n'hem empleat mai de vi. Però no destil·laven? Sí, destil·laven, al començament destil·laven vi, al començament, per fer... Però jo això ja no ho he vist, ni de crio. I com ho feien? En alcohol. El compraven? Compraven alcohol. I en compte de destil·lar-se, exactament. Esta part ja la exactament. Jo ja de crio, jo ja no he vist destil·lar ni brises,
perquè sé que m'ho han dit que destilaven brises i vi, el vi dolent, coses d'estes, el dolent ho destilaven. I jo ja solo he vist alcohol. Per fer els licors solo he vist alcohol. Alcohol de 96 graus. Quan el seu pare va començar, ell tenia ja la premsa de vi? Quan ell va començar a fer els licors, la premsa de vi que avui és de Paco, sí que la tenien. Sí que la tenien, claro. La idea li podia venir d'aprofitar que ja tenia esta... Però és que la destileria la van ficar per fer els licors, no per destilar. Quan van ficar la destileria, ja la van ficar per fer licors. I al començament me sosvé que he sentit algun viatge que destilaven alguna cosa. L'alambic, sí. Però que jo me n'en recordo que quan destilaven, que sol se destilava la casalla non espina, que no, lo de més era barreges dipòsits i filtrat, sol se destilava la casalla non espina, lo de més no se destilava, i eren alcohol, aigua, un sac d'allò que diem nosaltres que eren de crios fumàvem anissets, d'allòs, no sé com se diu, matafaluga, sí, jo me sols ve que era un crio, perquè ja, clar, als 14 anys jo ja per aquí ja anava per tot arreu, als 15 anys ja me portava al molí, que ja parava els peus jo, vull dir que estic parlant d'això, no? Vaig començar molt pront. No vaig voler estudiar, però me van arribar. I entonces se destilava, se feia la casalla en una espina en això, destilant alcohol. Ficàvem alcohol, aigua, matafaluga, i després una bosseta que hi havia una classe de planta que era un gra molt gros, negre, que tenia 3 o 4 cantos, que no sé com se diu, una bosseta que venia com mitja galleta, que també se tirava allí. I llavors després... Anís, això és l'anís? Anís, devia ser. Era com una flor en cantos, així com una estrella? Sí, de cantos, com una estrella, sí. Sí, l'anís. Llavors era anís, no sé, no he sabut mai. I vol dir que jo li preparava la caldera, tapava l'alambique, vull dir que ho tapava, ho arreglava tot, i després el papa se quedava destilat. Normalment destilava sempre de nit. Se quedava allí, feia foc, i entonces anava ell per en compte. Quan començava a xorrar, ja ficava la proveta i ja mirava, i quan ja, al final, quan ja havia així els 70 o 80 litres, o 100, els que siguessin, entonces anava mirant, i quan ja no marcava el que tenia que marcar, ja tancava el foc. I el fumeral hi havia una palanca per donar-li més o per donar-li menys. I quan allò se refredava, jo era l'encarregat de treure els tornillos, de limpiar i arreglar, això sí. Jo al papa treballar portant sacs, parant peus, galletes per aquí, bombones, repartint, no l'he vist mai. Ell era d'aquí, ell ho portava tot. I gràcies a això treballàvem tots, perquè si això hagués tingut que portar ja estaria tot bé, no? Ell portava el negoci. Molt bé. I els seus germans, quan estaven de vacacions o així, els jugaven també? No, res mai en la vida. Eren senyorets? Sí. No han treballat ja? Jo no l'he vist mai. I aquí a casa, després amb l'herència, ells no se van quedar cap negoci? No, ells no es van quedar cap negoci. A veure, això ja és cosa més d'això. No, a mon germà li van donar, a part de la carrera, quan va comprar el pis, lo van ajudar molt, viu a Castelldefels, viu al primer, el pis del costat, és del constructor, un pis de 100 i pico metres, va així a la venda per 4 milions de pessetes, mesos bé, i va vindre aquí a casa a veure què li tocava d'herència. Vull dir, li van pagar els estudis, li van donar alguna cosa quan se van casar, i després va vindre a buscar l'herència, un germà, Manolo. I el papa li va donar 2 milions de pessetes. I jo, perquè el pis aquell valia 4 milions de pessetes, li vaig comprar el terreno seu, que és allà on està la casa de Yolanda, el que és licors, el que era licors, i allà on estan les màquines de d'això. I va marxar en les Perres i va comprar el pis del costat. Carai. Sí. Pues té una mansió allí, dos pisos grans. Sí.
El pis que van comprar ells al bloc és més petit, té 70 o 80. El gran és el que es va deixar el constructor Paner. I ma germana, doncs igual, li van pagar els estudis, quan se van casar també bastant. A més, penso que també es van donar 2 milions de pessetes i li van donar el pis de baix que està a la fàbrica de licors, la fàbrica de gaseoses. Allà on estaven els aladres aquells, la del costat, el pis de baix, que jo visco a dalt. Que el papa i la mama vivien a dalt. Però com que a baix estava la fàbrica i cada mitja hora venia un, tocava el timbre, pujaven, baixaven, estaven dinant, pujaven i baixaven un litret de vi, un litre de licor, d'una gaseosa, un sifon, van decidir a baix fes una petita vivienda. Van començar en un foguet i un quarto de dormir per no pujar a dalt, pujant i baixant. I poquet a poquet se la van anar fent més gran, perquè aquestes cases tenen 140 metres, i li van donar a Conchi, a ma germana. I fa 4 anys jo també els hi vaig comprar perquè tenia la il·lusió de tindre tota la casa, perquè els cables de la llum, les tuberies de l'aigua, tot estava barrejat. I ma germana, ja que era per mi, me la va vendre, si no l'hagués venut a un altre. Sí. Va ser un poc perquè queda en la família. Queda en la família, sí. Molt bé. A veure, llavors, son pare, com comercialitzaven els productes? Vostè, de sa iaia ja m'ha explicat l'oli i això, i son pare com comercialitzava? Perquè ell tenia etiquetes majes i tenia una marca registrada. Sí, el papa, pues... De l'any 55, sí, vale, sí. Tot el que fèiem de vi i oli, el vi marxava a Reus i l'oli marxava quasi tot a Ginestà, on està el senyor Fernando. Però hi tenen molt d'oli a Ginestà. Què? A Ginestà també fan oli. Sí. On el Fernando, que es va morir, que a mi me volia com un fill, inclús, no sé si, bueno, això ja ho borraràs, jo hi anava molt, allí, i me volia com un fill. Sí. A veure, mare. Tota una vida. Tota una vida, i més els dos del poble i tot. Sí. Molt bé, i això que van començar a festejar jovens als 14 anys amb la dona. Molt bé, i dones bé està amistat amb el senyor de Ginestà, que després... Ell tenia molí allí, també? Sí. I li feia falta més oli? Ell era un corredor d'oli, a més del molí, comprava oli a les cooperatives i després ell ho tornava a vendre. Vull dir que tornava a vendre, en aquell almacén, en aquell altre, vull dir que ell arroplegava l'oli i després ell lo tornava a vendre, sí, claro. I de la part, mira, de la dona buscal, i de la part de la, ja acabem quasi, i de la part de la fàbrica de licors, com feien la comercialització? Los licors, sí, passa. Sí, passa. 5 minuts més i ja està. Diu, allà m'estan gravant, lo que diu. Sí. L'assumpte dels licors, com se comercialitzava? L'assumpte dels licors se comerciava perquè teníem a la fàbrica, els anys bons, hi havia 2 viatjants. Teníem 2 viatjants. Entonces anaven i arribaven els pedidos i se feia sobre pedido. Vull dir que hi havia allí una sèrie de bogois, que hi havia, per exemple, hi havia 500 litres de conyac d'una classe, 300-400-500 de l'altre, hi havia del que se venia més, els bogois eren més grossos i de les cremes eren més petits. I entonces els pedidos és com ara que vas a una tenda i te diuen 10 lates d'això, 20 lates d'allò. Entonces los pedidos marchaven en el tren. I d'aquí los portàvem a l'estació i ja se repartien i devien d'anar a les agències i les agències devien de portar-ho al seu lloc. I després aquí venia molta gent, tot el poble venia a buscar el licor a casa, per batejos, per bar, per comunions, tots venien a buscar la botella de licor i això anaven. I l'etiquetat marxava també als bars, però ja t'he dit, quan va eixir la tele, Veterano, Soberano, Terri, tot això dels pobles, molts van tindre que plegar. Així van arribar a vendre potser per tota Espanya? Sí, potser sí. Si marxaven 2 viatges, marxaven quasi per tota Espanya. Ara, també t'he dit que dels anys 60 que mos deuen quasi 1 milió de pessetes. Oh! Sí, mos deuen moltes perres, perquè el papa marxava
una volta a l'any, Madrid i Barcelona, a veure si podia replegar, que hi havia gent a Barcelona i a Madrid que ens devien, entre dos puestos, quasi 1 milió de pessetes d'aquells temps. I això dels licors ho van deixar més que res perquè resulta que encapenja molt. I després de la guerra, quan escassés del sucre, també ens van pegar una bufetada molt forta, perquè vam tindre que no hi havia sucre, hi havia escassez de sucre i van comprar una finca de remolatge o de canya de sucre per aquí dalt i nosaltres teníem que pagar els gastos de la finca, tots els gastos de plantació i de fer. I quan estava a punt de recol·lectar va fotre una pedrega i se van tindre que vendre una finca per poder pagar aquests gastos. I va arribar un moment que s'ho van deixar, perquè la venda va baixar molt i a més marxaven els pedidors i no arribaven les peres, perquè tots els pedidors marxaven quasi a gent de bar, gent molt informal. I l'assumpte de les gaseoses va passar una cosa apareguda, que n'hi havia 2 o 3 aquí, que jo tenia 18 anys, i tenia 18 anys que me vaig treure el carnet i li vaig dir al papa, papa, que ens podíem comprar un cotxe, no que ens deu este, i va dir, un no, dos. Un no, dos. I vull dir que se van anar... Són negocis de que marxen els pedidors a gent molt poc formal. Avui no ho sé, però en aquell temps a nosaltres ens deuen moltes perres. Avui hi ha més impagos, pot ser? En aquell temps se suposa que la gent... Doncs el que l'agaren així, sí. Doncs vaja. I el producte de licor més conegut? La Casalla Nona Espina. I com és que era el que més feien o... Per algo... Era jove, ja estàvem casats, i un dia a Reus, era jove, potser 30 anys, i si li van, allò que anaven al mercat, i si li van estar allà a la taula, si li van arrimar 2 senyors, i li van dir si volia tornar a ficar en marxa lo de la Casalla Nona Espina. I li donaven 2 milions de pessetes a fondo perdut, perquè ho tornés a ficar en manta. I va dir que no en volia saber res perquè estava cansat de pillos. Això me n'en recordo de pillos. No em va voler saber res. No va dir si tinc els collons pelats, jo no me'n recordo, una cosa d'estes, va dir que no en volia saber res perquè estava cansat de gent pilla. Perquè ens van quedar a deure moltes perres i ens vam tindre que jugar una finca molt gran a Massalió, de la mama, per poder pagar els gastos que va ocasionar la tormenta aquella que a punt de recol·lectar ens vam quedar sense res. I aquestes cosetes se van anar quedant. Els germans van anar estudiant, van marxar, ningú ajudava, em vaig quedar jo sol, ens vam casar, ella peluquera, molta faena. Quin any se van casar? L'any 72. Molt bé. I me falta el nom de la seva dona. Angelita Ginerta Werner. Molt bé. I vostè, de la seva família, m'han dit que eren barber? Barber. No, de la meva família eren Manuel Giner, Turlan. I Turlan, no sé si ho era el iaio. I Ángel Giner, Turlan. No, Turlan era la iaia a Sant Cas. Ángel Giner... Ángel Giner, però t'he dit que el Turlan... El Turlan era de ta iaia. Claro, és el segundo apellit. És que el mío... Que no era Turlan, ai, lo papa, era Ángel Giner, el tercer apellit. Si no he mirar, no me'l sé. I eren barbers, però els barbers també tenien un segon ofici, no?, normalment. Hombre, claro. Eren pagesos o miners? O pagesos... O a la mina. A treballar a la mina. A la mina. A faió, als lloguts. A la carga, descarga. Carai. I llavors vostè, quan se va casar, va vindre a viure aquí a la casa dels pares de vostè, m'imagino. Sí. I treballava vostè també en totes les fàbriques? No. Tenia la peluqueria, sí. Vostè era independent. Sí. Tot independent. Ara és la dueña. Ara que no val un cigarro. Sí. Bueno.
Sí, molt Ja, bé. les pastilles ho arreglaran. No, la seva part de la vida és la que ens ha faltat, però bé, com ja m'ha explicat, vostè va continuar en el molí de... I la terra. I la terra. Sí, ja està tot. Vull dir que ja està. No han volgut continuar, la culpa Sanitat, per una part. Això m'ho va deixar molt clar. Per una part Sanitat, que jo no hagués aplegat, perquè això és molt gran, va arreglar-ho tot, i fan falta moltes perres, perquè tot de rajola, per tot arreu, i màquines d'acero inoxidable, a un carrer que no val. Els vaig portar fins al llibre de treball de les hectàrees que teníem, de la gent que me portava, perquè aquests anys traders ens feien apuntar les hectàrees dels agricultors, igual com los del... I no em van voler ni mirar el llibre. No em van voler ni mirar el llibre. És que vostè també feia un servei al poble necessari, no? Perquè aquesta gent... No us deu de pena poc, a més de 4, de trobar això. Doncs ara molts a la cooperativa, per favor, a Maella, a Vall del Tormo, a Batea, doncs allà on d'això. Aquell segundo viatge que va vindre la que veia a Mirau. Sí. I vaig dir, La Pilar. Gracias por no dejarnos abrir. Perquè, clar, ens haguéssim gastat tot el que tenia. És que ja ens havíem gastat. El que ens sobrava ja ens ho havíem gastat, perquè havia fet aquell almacén, tota aquella maquinària, un tractor, perquè al no poder entrar aquí els camions, entonces vaig tindre que comprar un tractor i un remolque i arreglar un altre pati, perquè tot l'orujo, al no poder entrar aquí els camions, perquè el carrer està ple de cotxes i a més els camions són molt grossos, tenia que agarrar el tractor, carregar l'orujo i portar a un altre pati, perquè allí, quan hi havia una muntanya, doncs anava una retro i el camió i allí podia carregar i junt en el de la cooperativa així podia marxar. Entonces, a un carrer que no val, l'agricultor més jove 70-80 anys, que tots són grans, el munt de terreno que hi ha allí, haver-me gastat més de 20 milions de pessetes o 25 en tot el que van fer, això, el filtre, la caldera, el parador automàtic, d'això, tot l'almacén aquell, un tractor, un remolque, arregla un pati per condicionar això, llevadora, ventadora, triadora, tota aquella maquinària, bàscules, instal·lació de les llums, canvia tots els comptadors, després venen i diuen que no val, que quasi no val res, dic, pues si no val res, dic, què penseu fer? No res, doncs donar-me de baixa. I una curiositat, la seva filla a què s'ha dedicat? La meva filla s'ha dedicat a gastar el que nosaltres guanyam. Treballa al súper. Mitja jornada. I l'home també... L'home treballava, sí. L'home treballava i es va separar. Sí, se va separar. M'explica què era? Una bomba. Per a... Treure vi. De dins del... Per trasbalsar el trull. D'un trull a l'altre, doncs... Sí. Sí. I funcionava. Vale. Sí, què era això? Una màquina de xafar raïm. Una màquina de xafar raïm que les aspes estes escorrien perquè a la punta la garraspa i per estos forats caia el gra sol a baix del trull. Vull dir, ara se xafa tot junt, però també n'hi ha de derrapadores ara modernes, també n'hi ha de derrapadores, claro. I aquí vaig començar jo als 13 anys a xafar brema. Me'n recordo perfectament perquè ja tampava el motor i cantava per tocar la pala aquí al ferro i me llançava la pala allà baix. Sí. Sí, això és una màquina de xafar raïm, belleta. Com estava muntat? Doncs mira, antigament eren les pedres, les olives estaven a dalt, caïen, i l'oli feia la pasta a les pedres i caïa la pasta a una safa i d'aquí separava això a posar a galletaes. I entonces vaig canviar el sistema fa 8 o 10 anys i ara el sistema és este. Les olives estan a dalt, cauen pel molí, la batidora i les olives pugen per aquest tubo, la pasta de les olives pugen per aquest tubo a 30 graus de temperatura i cau aquí. Això va per dalt, ja quasi no sé ni com va, elevador subint, això.
per al peu, doncs sí que aquesta vagoneta la ficam aquí dalt, perquè la pasta no pot caure de dalt per baix. Ara va pujant fins que se fiqui al seu puesto. Sí. Te'n vas? Venga, Joaquín. Vale. Adeu. El pujo més o no cal? Ja. Ja? Sí. És igual, ja ho veus, això puja fins a dalt. Això puja fins aquí dalt. Molt bé. Vale. Mira, una caixa. Espumosos sonats per freixa. Que hi ha caixes de fusta. La pasta te cauria. Cauria. I entonces, pues ara tu mateixa, veus? I quan se pare, Molt bé, sí. veus? Molt bé. I li dones pas a l'altre cofí. Este baixa. Veus? Molt bé. És el sistema vell més que el modern. Ja està. Els pares apartaríem el clavessal, el que tira la pasta, ja comencen a rompre. I ara, aquesta vagoneta estaria a pegar a baix. Clar. Estaria a baix. El peu estaria tot, els 500 quilos de pasta que hi caben. Vale. Doncs ara ho pujaríem per dalt. I ara ho portaríem per aquí. Aquestes agulles són perquè el peu, quan ho ficam a la premsa, no se'n vagin. I aquesta agulla se clava per aquí. Ah, clar. És un eix. Exactament, sí, és un eje. Un eje que per estos foraets se clava l'oli i l'oli així per davant i pel costat. Hem de solar així per la banda de fora i quan descofinàvem molta pasta estava blana, se perdia molt oli perquè si el que ficava la pasta al cofí no en sabia que ficava més pasta a la vora que al centre, quan allò s'apretava, aquí apretava molt i aquí no. Hi havia més pasta. Hi havia més pasta aquí a la vora. Clar, clar. I ara en aquesta màquina no n'hi tampoc, perquè l'oli ara d'aquí per allà, així per davant i d'aquí per aquí així. Que antes tenia que així d'aquí, tenia que així de fora. I havia moltes que no hi ha. I allò d'allà, quan està el peu ja parat, són els mots. Ah, del poble. Són els mots de tots els que venien a portar olives. Sí. Sí. Per exemple? La Rufina, Sisto, Ramon Locoixo, lo Bateà, Viuda de la Chata, Manchoro Piñón, Agustín de la Gravat, Pimpón, José Losillero, Viuda de Margalef, Viuda de la Juana, Tomás Lococo, Daniel de Pedro, Cariño, sí, Roquet Padre, l'oncle Matías, Pérez, vull dir que són els mots. I este llibre és els que venien aquí a moldre les seues olives. I entonces feien un peu, un mig peu. Vull dir que tots els que tenen la X m'han pagat. I si hi ha alguna X que no està, que es canvi Déu. I mira, al principi la campanya del Molino de l'any 37, el dia 25 de setembre. Mira tu, el dia 25, l'oli. L'any 37 se va començar el dia 25 de setembre. Que devia ser quan devien estar els tiros per aquí per la Pobla o devien de començar. La gent va començar o se parlava ja de que arribaven els rojos, els negres, els blancs. I en canvi, l'altre any, Principia,
la campanya del Molino el dia 25 de abril, l'any 38. A l'abril. El molí d'oli. De l'oli, a l'abril. Quin oliva n'hi havia a l'abril? Què oliva n'hi havia? Pues que devien estar los tiros i entonces la gent s'arroplegava un grapaet d'olives i se molia ell per casa, que eren els famosos molinets que la gent se xafava la pasta en una pedra, calentava la pasta en un topí a la vora del foc, en un pany la millor apretant traien l'oli, vull dir que va ser, l'any 38 va ser quan a la millor tot això de Gandesa, que van cruzar l'Ebro, quan la Pobla, quan estaven per aquí els tiros i la gent, el molino va començar fins el dia 25 d'abril, que se va haver d'escórrer la guerra per un altre costat i van haver de començar a replegar olives. Perquè jo tampoc ho sé, jo ho sé, jo pel que fiqué aquí al llibre. Pues tu m'hi diràs. 70, no va ser la del 56? Esta és una altra. Esta és una altra. Ah, vale. Espera. Sí. Vull dir que... Sí. L'any 70 aquí els olivers se van gelar. L'any 70 l'any 71, que va fer una neva molt forta, se va gelar la neu a dalt dels arbres i les oliveres les va petar. I se van arrencar mils i mils, perquè tota l'horta, tot el riu d'un costat i de l'altre, on hi havia un corro que no hi havia olivers davant de l'estació, que aprofitava la gent per fer les tomates i la verdura, però tot el més, tot era una oliva. Aquí hi havia un molí, dos, tres molins i la cooperativa. I hi havia uns munts d'olivers que l'oli més bo, jo me sos bé una mica, que hi havia uns munts que allò en vez d'olivers era fem. Se xafava fem, perquè tot estava florit i unes fumarines traien. I quan feia el grau, que jo era un crió per aquí que me despatxaven, tenia 11 i 12 anys, i venia per aquí i me despatxaven, per cert porto tots els dits, tots mig punyeguts, perquè anava ficant sempre els dits a tot arreu i a tot arreu més enganxava. Oi! I tenia que aprendre a córrer a parar la màquina o alguna cosa. Entonces, pues, això és per mirar el grau. Sí, això és per mirar el grau. I l'oli feia de 3 a 6 graus. L'oli feia de 3 a 6 graus, pacdal, perquè se xafava fent, perquè l'agricultor ara collir les olives ja les porta a la cooperativa o al molí. Al dia o als 2 dies ja les porta. Però és que després hi havia un costum que els moliners, els que treballàvem al molí, anàvem a buscar les olives a casa dels agricultors. Les anàvem a buscar allí i anàvem en un doble, que després se feia dobles, antes dels quilos, que el doble és un doble que anaves en el cabàs i el doble i una fusta i arribaves a una casa a medir les olives i comptàvem a dobles. Un doble, dos dobles. Un doble eren 12 quilos i mig i un omplia les olives en el cabàs del mur, les buidaves al doble, passaves la fusta i omplies el sac. Un sac, 2 sacs, 3 sacs. I aquestes olives normalment les anàvem a medir o a buscar quan aquell home quasi havia acabat de collir la finca, que a la millor portaven un mes collides. Jo era un crió i me n'en recordo, que anava a medir, que hi havia munts d'olives a les entrades que en els dits no les podíem. Teníem que agarrar un aixà tot florit de tan fortes que estaven amacerades, dures de tant temps que portaven. Aquelles olives arribaven al molí o a la cooperativa. I entonces què passava? Que al molí se li anava donant la volta als sacs, per xafar sempre, anaves donant la volta, anaves buidant les olives del trebol i anaves ficant sacs i anaves buidant. I a la millor aquelles olives, quan es tiraves a la gronça per xafar, doncs no te caïen ni del sac perquè allò era un pegot de florit. Sí. I la gent, quan estàvem acostumats, passant aquell oli de 3 a 6 i 7 i 8 graus, molt fort. Però ara no, ara després baixi els quilos, i me n'recordo d'un home que va baixar, l'any que es va canviar de dobles a quilos, va baixar
en un sac d'olives de casa seva al coll per pesar-lo a la bàscula. I el va pesar, li vaig dir com fa? Tants quilos. I es va tornar a prendre per a casa el sac per comptar si li enganyava o no se li enganyava, que si li eixia millor a dobles o a quilos, però és que a dobles va desaparèixer. Va desaparèixer. El que volia vendre olives, arribàvem a la bàscula, 10 sacs, 20 sacs, el que sigui, pesaves i ja està. Que era el mateix, no? Però molta gent els va costar d'entrar al doble, al quilo. Els va costar. I estaven acostumats i després, per ratllar el doble és igual com una galleta, és un decalitro, i agarraves una fusta i fes una volta l'amplies, fes sacs i traies les olives que sobraven. I la gent estava molt de que no anessis, se deia un ratllador. Això se deia un ratllador, una fusta. Sí. I la gent volia que anessis en una fusta com esta. Una fusta com esta, una fusta. Ah, molt bé, sí. Perquè esta fusta, quan la ficaves a damunt, i fes ras, i caien les olives. Però si anaves en una fusta redona, clar. i tenia el que anàvem a dir, tenia l'acció de fer una miqueteta així, al fer així, el que feia era atapir-les. Sí. Sí. Sempre havia anat en una fusta. Clar, tota la seva picaresca. Sí. Normalment s'anava a medir en una fusta quadradeta, saps? Però hi havia que anaven en una rama. Sí. I en una rama sempre entren més olives al doble. I com que era el doble, i si acabaves el munt, que hi hagués 70 dobles, 80, 110, el que sigui, doncs, quan s'acabava el munt, que hi havia mig doble, doncs més o menys dies, doncs mig doble. Sí. Ara jo vaig conèixer temporades molt fortes després, sent un crió, perquè jo dormia aquí. Això estava tot ple de llenya, perquè això n'hi han somiat. I entonces, la gent venia a enganxar a les 8 del matí. No treballàvem fins a les 11 o les 12 perquè les olives se calentaven a dalt i tenies que xafar olives. I jo me quedava a dormir aquí, no anava a dormir a casa quasi en tot l'hivern, perquè si anava a dormir a casa me tenia que aixecar a les 5:30 o les 6 del matí per fer foc, perquè quan vinguessin la gent i estés la caldera calenta per poder, i si podia ser les olives xafades, per poder enganxar. Perquè si jo venia com nosaltres a les 8, resulta que tenia que fer foc. I quan xafàvem les olives eren les 10. I entre una cosa i l'altra te passava el matí sense treballar. Entonces jo me quedava a dormir aquí, no deixava apagar l'estufa, i quan m'apareixia a les 7 o les 7:30 anava a dalt, tirava olives, enxufava els roig i quan venia la gent ja estava ja a treballar. Però així mesos i mesos. I en la brema igual. Però això ja en l'època de vostè? Sí, això en l'època meva. En l'època meva, solter. En l'època del papa. L'època meva, les olives ja no n'hi van haver. Vull dir que l'any 70 se van gelar. Entonces se va tardar 10 anys. A mi, quan vam estar almenys 10 o 12 anys, que anàvem a buscar les olives a Calaceit, a Vall del Tormo, anàvem en un camionet per tindre olives i anàvem també a buscar alguna cuba o dos d'oli al senyor Fernando d'Alcover, a Ginestà, anàvem a buscar oli perquè entonces el molí va passar una època de 15 anys que se feia molt poca oliva. Van haver un any que me n'en recordo, que no les van voler traure, i jo per distraure'm, i en tota la campanya del molí vaig fer 400 litres d'oli. 400 litres d'oli. Vull dir que no... Els olivers els va gelar. Els van tindre que... Se'n van arrencar molts mils, i els que no van gelar o van cotar, va tornar a reprendre, però fins que no va fer altra volta olives, doncs va passar. I fins que no se va començar a fer quantitat altra volta, va passar. Entonces jo he agarrat tota l'època que l'oliver no n'he fet tant. Vull dir que anava a casa tranquil i a mitja tarda anava a fer una cervesa. Vull dir que
que l'època, ara és quan ara que han ficat l'aigua, de fa 5 o 6 anys que se n'ha plantat molts mils, ara és quan se'n pot tornar a fer d'olives d'aquí 4 o 5 anys, perquè jo ne tenia 150 i ara ne tinc 1.000, i n'hagués ficat 2.000 o 3.000 més, perquè pensava que haguessin continuat la noia i de fer un trull d'oli dels meus olives. Entonces, la idea meva era, senzillament era esta, continuar en el negoci si ells haguessin continuat, un tractor que allí n'has vist 2, ja me'n van vendre un, traurem un altre tractor i comprarem un de 100 cavallets en una pinzeta per anar a collir les olives i tot el que és armelles i vinyes i coses d'estes, anar arrencant i fer una producció de vi i oli pel fill i pel net i perquè vinguessin a darrere. Però no ha pogut ser, no va poder ser, va vindre Sanitat i que ho acaba d'estorbar, doncs escolta, tu saps el que és? Tot de davall terra, 400.000 litres que n'hi ha des d'aquella punta fins allà baix, fins aquí, tot acero inoxidable, tot arreglat, tot això tot en baldosa, tot això alicatat, tot això tapat, dic, no ho tapo, dic, i per què no tenia que tapar, no sé què no me mando. Dic, es que ahora si hay una rata la veo, pero es que si lo cierro no las puedo. Así que no. No pot ser. I no, entonces, pues no pot ser, vaig dir no. I a més que les màquines d'acero inoxidable, depòsit d'acero inoxidable, piles d'acero inoxidable, tot alicatat, tot tapat, a dalt 4 o 5 quartos, per aquí també. Dic, no. Vaig preguntar preus d'un trull, la veritat. I li vaig dir a la noia antes de dir que no, perquè em van donar un mes i mig de temps perquè me decidisquessa. Ostres! Perquè me decidisquessa, per dir sí o no, no per arreglar. I vaig anar a avisar el Paleta, però me cago en la massa. El Paleta me va dir, diu, estic fent un quarto d'aseo i deixa'm-me acabar i després ja vindré, però deixa'm acabar el quarto d'aseo. 15 o 20 dies. I en aquests 10 o 15 dies vaig a casa de la noia i li dic, vosaltres què penseu fer? Nosaltres no res. Dic, no res, vaig anar al Paleta i li vaig dir, d'allòs no res. D'allòs no res, ja està, vol dir que no hi ha res més. La dona tenia ganes de comprar-se un pis a Saragossa. Dic, en vez de gastar les perles aquí, dic, compra-te'l. Dic, el dia de demà, no fa 2 anys o 3 que el vam comprar, per no gastar les perles aquí, perquè aquí no vull gastar res més. Jo no tinc cap preo, jo penso que no, però hi ha tot això ara té Sanitat que això se tanca, perquè després de 100 anys aquí s'ha treballat, no s'ha mort ningú, ni cagarines ni res, i ara que vingo, ni perquè no hi hagi les piles que són de rajola, que siguin d'acero inoxidable, la caldera perquè fa fum, o el pilar que ell ha alicatat, doncs dic no vull treballar. Dic, dona-me de baixa, dic no vull treballar. I el que en canvi va saber més mal, perquè si tu has estat al de Castro, i dius que has estat, i està igual com este, més o menys. Home, a ell, perquè n'hi ha amistat, que per continuar això ja no val. El carrer, és que el carrer no val, és estret. Antigament, venien els animals, els rucs, portaven 2 sacs d'olives, els carros, i el carrer no hi havia res, però és que avui el carrer és estret, i està ple de cotxes, que tots tenen cotxes i no tenen cotxes per ficar, i tots els tenen al carrer, i aquí no pot vindre ni un camió ni pot vindre ningú. I a més que els camions antes eren de 3.000 quilos, 4.000, 6.000, 7.000, 15.000, 17.000, però és que ara tots són de 20 tonelades que no passen. Entonces, per continuar en este negoci, mos agrado o no mos agrado, ho té que ser per mi com a hobby, per poqueta coseta, o si s'hagués volgut continuar en tots els clients que hi havia, se tenia que haver agarrat i anar a les afores del poble, al polideportivo, i allí fer un molí en condicions que poden entrar els camions. Però va fer una cosa, que l'agricultor més jove que porta olives té 70 anys, doncs no es pot gastar un duro. Claro, és que tots els agricultors són vells. Tots els agricultors són vells. I gastar una fortuna, perquè no és igual com fer que tu tens un baret o tens una carnisserieta, no? I entonces són 10 metres quadrats, 30 metres quadrats, 80 metres quadrats, però és que aquí hi ha 800 metres quadrats entre de suelo, després a dalt, a baix, tot alicatat, terrats tapats, no. I vaig dir no, dona-me de baixa que no vull continuar.
Ja està, no res més. Molt bé. Doncs estàvem que primer vam fer el Sayalla Son Yayo, primer vam fer el molí d'oli, després devien de fer la premsa del vi, Sí. i ja hem vist el llibre de salaris que Sí. comença l'any 44, 45. Que era l'hivern, devia de ser... Això és de l'oli, sí. I llavors ja als anys 50 ja és quan van fer la fàbrica. La fàbrica del vi, l'any 50, antes. Antes. Me pensi perquè hi ha un llibre a casa que fica reforma de Trujales i compra de premsa nueva sobre l'any 46, mesos bé. Pues així ja feia temps. No, antes. L'any 46 se va formar, l'any 46 estan els planos de la fàbrica dels licors que fique l'Inda al norte, al sur, este i oeste, i fique a un punt fique carretera de Batea en construcción, la carretera que va a Batea en construcción. Y los planos estos me pienso que están, los planos estos, la fecha es del 46, sí, del 46. Y antes del 46, lo que era lo prensot, no, lo que era allà on feien l'oví, que van començar fent l'oví pels agricultors, no panells. Vale. Entonces, l'almacén del vi, que ara està en ruïnes, allí hi ha 30 trulls, o cubs, com ho dieu, trulls. Sí. Trulls. I tots els trulls són de 800 litros, 800 litros, no 800.000, de 800 litros a 3.000 litros. Que entonces, y n'hi ha 30, sobre 30. Y entonces el agricultor lo que fe se portaba la brema, se la chafae, los yayos y el tillet li chafaen la brema a este agricultor y cobraen, crec que cobraen una galleta de vi per carga. Sí, una galleta de vi per carga, 10 cargues, 10 galletes de vi. Y entonces pues tiraen 100 kilos. Entonces pues l'agricultor venia en el carro, se xafaven la brema, la tiraven al trull, la prensaven al cap d'una setmana o 10 dies i prenien el vi per a casa i els iaios los cobraven en vi. I tenien al costat una altra bodega en 20 o 30 bucois i anaven omplint els bucois del vi que traien o cobraven dels agricultors. Sí. Sí, i el trasbalsaven després en portadores. Això, de les portadores mesos bé veure passar gent pel pati, una davant i un darrere, portadores de fusta, en 2 barres, portant el vi d'un puesto a l'altre. I allí omplien el carretell a galletades. Molt bé. I això era la part del vi. Sí. I ja a continuació va vindre la fàbrica. A continuació del vi va vindre la fàbrica. Va vindre la fàbrica dels licors. I això li han explicat a casa com és que se'ls va ocórrer de començar la... De començar? Pues no. Pues va arribar el moment, pel que sigui, pues se va fer la fàbrica dels licors. També hi havia aquí aquella família de Reus que treballaven en ells. Sí, encara treballaven, sí, però per la fàbrica dels licors va vindre un altre senyor que li diuen Carlos, aquest era per muntar la fàbrica de licors. Sí. Sí, l'oncle Jaume el vaig conèixer més en la fàbrica de l'oli que a darrere. I Carlos, va ser més sobre els anys 46 fins a millor els anys 50 Però tu el vas conèixer encara? O tens un record? Tinc un record, però no. Jo vaig néixer el 44. No, jo no el vaig conèixer. He sentit parlar d'ell molt, però no el vaig conèixer. I aquest era el químic, el que va portar les fórmules i tot això, i entonces se va començar les fórmules. D'on era ell? Pues no sé. Me penso, crec que era de Palma de Mallorca. Crec que era de Palma de Mallorca, perquè, clar, són molts anys, eres un cria, no t'has preocupat? Pues no sé.
era de Palma de Mallorca. I la fàbrica aquesta va deixar de funcionar sobre els anys 70. Sobre els anys 70 va deixar de funcionar perquè quan va eixir la tele, els anys 60, no? Que va arribar per aquí la tele, sobre els anys 60, no sé ara tampoc, tu sabràs millor que jo, pues entonces la propaganda de la tele era contínua de Veterano, Soberano, Terry, Bolli Locas, la Coca-Cola, Taronja, la Casera i tot això, i totes aquestes cosetes se van anar perdent. I l'any 70 ja se va tancar. Perquè una cosa que hi havia dos viatjants que anaven quasi per tota Espanya venent la casalla Nona Espina i conyac freixa, i ron i tot això, pues, a poc a poc, els pedidos van anar desapareixent, els viatjants van desaparèixer, el papa se va anar fent gran, i el mateix que a mi m'està passant ara, que ho veig tancant tot, pues els va passar també en tot allò. I hi havia un alambique gran, més o bé que hi havia un alambique gran, que allí destil·laven la brisa i els baixos i vi que feien per fer la casalla. Aquest alambic no l'han guardat? No, aquell alambic va vindre un gitano i li oferia al papa 8.000 pessetes de l'alambic. Era de cobre, era de 500 litros, i el va enviar a Paseo, i va enviar a l'Aves. I al cap de poc temps va vindre, també se'n van enterar, i aquell alambic que li van donar en aquest temps 80.000 pessetes, sé que ho vaig sentir dir, i crec que va marxar a la porta d'un restaurant de per França. Sí, lo van prendre com a adorno, com una escultura per un hotel a França. Pessetes de l'any 1970 i poc. Sí, sobre esta fecha van prendre i inclús los va donar, van prendre els ferros del fornal, uns ferros molt majos perquè la flama passés entremig, uns ferros tots com estriats perquè la flama passés no uns ferros normals col·locats que la flama d'això, sinó uns ferros molt majos perquè ho veies feo. Van prendre els calders, van prendre filtres, ho van prendre tot, sí. Ho van prendre tot i ho van prendre per allà baix. Sí. Si volien, podien destil·lar. Sí, tant. Tenien tots els... Sí, la caldera ho van prendre tot, van prendre el serpentí, van prendre el cabeçal i el que és l'olla, tot. Molt bé. I vostès d'on van comprar les coses per a fer la fàbrica tampoc no ho saps? Ni d'on podien haver adquirit ells l'alambic i tot això, no n'hi ha parlar. Molt bé. Molt bé, així tenim que comencen la fàbrica i això ja és quan comença ton pare a estar aquí al capdavant, no? Perquè tots iaios quants fills eren? Tres. Quants fills van tindre? Tres. Carmen. Carmen, la gran. Me penso que era Francisco, el gran. Sí, i després? Francisco, Carmen i Luis. Luis. I ton pare era el petit? El petit. I va ser el que se va quedar a casa treballant? No, se van quedar tots. Ah, molt bé. No, se van quedar los tres. Carmen, bueno, Francisco tenia lo que és l'almacén del vi, perquè el papa després va fer també vi, però ja ho va fer a un altre puesto, que és allà, on hem estat. Però el vi que es va començar els anys 40 està a la carretera. Està a la carretera. El tiet Francisco, Paco, tenia l'almacén del vi, que era allà on anaven els agricultors a fer el vi, tenia el que és el cine, el que és bar fonda i el que és el frontón. Vol dir, tenia aquests 4 negocis. Això és el que tenia el tiet Paco. Però que ho va anar fent ell en vida d'ell? No, ell no va fer res. No, però va ser en vida d'ell? Ho van fer els abuelos, la iaia. Els abuelos van fer un frontó? Sí. Tot ho van fer els abuelos.
mira lo net. Tot ho van fer els abuelos. Entonces, quan van heredar, hola, què me dius? Va heredar això, quan va heredar... Després de la fàbrica encara van emprendre més negocis. Després de la fàbrica, bueno, ja t'he dit, la iaia tenia bar, va fer el bar, va fer el frontón, va fer l'almacén de la Brema... Però tot això portaven amb treballadors... Sí, portaven treballadors, claro. La tieta Carmen... Sí. Perquè un bar i un frontó ja no li pegue... Sí, los bar frontón están aquí enfrente. Sí. Están aquí enfrente, bar frontón fonda. Sí, i cine. I la van començar l'abuela. L'abuela, en vida d'ella, no és que... En vida d'ella, no, tot en vida d'ella, sí. I els 3 fills treballaven a casa, claro, treballaven a casa. El papa era el més petit i potser va treballar poc per l'abuela, per la iaia, perquè al ser petit, i a més, va anar a estudiar alguna cosa, va anar a estudiar, doncs entonces quan va vindre ell ja van prendre los licors, Son pare quin any devia de néixer? No ho sé, Quants anys té? ara tindria 90. 90. Ara tindria sobre 90. Va morir al 70, va morir al 70, va morir, espera't, ui mare, ara veig que vaig despistat. Va morir l'any 1989. 1989. I va morir sobre el 70-71. Molt bé, és a dir que va néixer cap a l'any 20. Sí, sobre l'any 20. Sí. I el papa va continuar. Després, ell, quan fan la fàbrica, ja té 20 i pico. Sí. Llavors, dels 3 germans, diguéssim, van heretar els 3, no van fer això que se feia a vegades de donar-ho tot a... No. La tia Carmen va heredar la tenda, a part de patis de per aquí baix, que es tenen, però parlant de negocis, la tia Carmen va heredar la tenda del carrer Major, una tenda bastant gran. I el papa va heredar, perquè la bodegueta aquesta la van comprar, no és heredar, la van comprar, i el papa va heredar els patis que donen a la carretera, que es va fer ell, la fàbrica dels licors, aquella sí que se la va fer ell, i va heredar el molí, i la casa. Claro. La casa la va haver de fer l'abuela, també. La va haver de fer l'abuela, perquè quan se va casar se van ficar a viure com que era per fer l'abuela. Molt bé. I no et parlo del iaio. Ara està gravant, no? Sí. Per això borra-ho. Després ho parlarem. Sí, no. Molt bé. Així, el fill gran, el Francisco, és que van estudiar o... No. No van estudiar. Ni la tia tampoc. I la tia tampoc. No solia... Van estudiar... Luis. I on el van enviar a estudiar? No sé. Sí que ho sé, però ara no me'n recordo. A Catalunya, a la vora de Barcelona. Sí. Sí, un poble gran. A una escola... Penso que a una família que eren amics, que eren molt amics i es quedava per allí. I quants anys va estar? És que no sé. I era una escola normal o era per estudiar algun ofici? Pues era una escola no per estudiar un ofici. Pues... Com un batxiller? Sí, una cosa, un batxiller o alguna cosa així, algo més del que ensenyaven aquí, sí. Molt bé. Llavors els 3 continuen amb tot el negoci de la iaia i cadascú ja el desenvolupa. Exactament, cada un se desenvolupa, allò se va tancar, los cines va tancar, los frontons se va tancar, la fonda se va tancar, la tenda se va tancar. Tot això abans que vostè se casés? No, tot això funcionava encara. I quan se va tancar? Se va anar tancant tot. A poc a poc? A poc, claro, se va anar tancant tot. Per exemple, el cine, me diu vostè que en època de... En la guerra no estava encara. No, el cine no. Quan la guerra sol dividir està a la millor la tenda, el molí i el vi d'allà. El vi, no conto, lo de més no dividir està. I el cine,
que me comentaves que al principi portaven els capellans. No, bueno, no sé si al principi, antes o després. Jo me recordo que quan era jo jove lo portava el vicari. Antes no ho he preguntat. Vull dir que hem set una família que som, em diu, no hem set xafarders o alguna cosa així. Jo almenys, vull dir, no m'he preocupat. Potser massa descuidat. I després del vicari l'heu tornat a portar... Mon cosí. Molt bé. Sí. I ara està tancat? Ara està tancat. Però encara està o...? Està la màquina, sí. Està la màquina, està el local, la màquina i la pantalla. Però els asientos ja es van treure. Els asientos ja es van treure, ho van llimplar i ho van deixar llimplo, un almacén llimplo. Molt bé. Aviam, doncs estem ara en l'època de ton pare. Llavors ton pare se casa, quin any més o menys? No, tu eres lo gran? Jo soc lo gran i vaig néixer el 48, doncs van d'haver de casar el 47. Sí. I la seva mare, m'ha dit que se deia... Concha. Concha i d'apellits? Bon dia, català. Sí. Molt bé. Per cert, que he vist que la fàbrica i tot va... Tot el negoci anava sempre en nom de son iaio, no anava en nom de sa iaia. És clar, Francisco. El nom de... De Francisco, sí. No van posar el nom de sa iaia. No. I son pare és el que inaugura la fàbrica, que això ja va ser una iniciativa d'ell. La fàbrica de què? De licors. Sí, vale, perquè és que n'hi ha tan fato que... Sí. La fàbrica de licors. Sí. I li passa per nom Freixa. Freixa, Luis Freixa. Luis Freixa. Lo nom d'ell, molt bé. Sí. I la seva mare d'on és? Massalió. De Massalió. Mazaleón. I la família d'ella, quin ofici eren? Agricultors. Molt bé. I ella en casar-se ve aquí a viure? Sí. I treballar aquí en... A treballar aquí, sí. I treballar aquí en ton pare? Sí, a omplir sifons, a fregar botelles, a ficar etiquetes, a tot lo de casa, sí. Molt bé. I la seva mare va néixer, bueno, més o menys igual. Igual, sí. Era un any o dos més jove. Molt bé. Això és com se casen. Molt bé. Perfecte. Doncs expliquem què recordes de quan van començar la fàbrica i... Com van començar la fàbrica? No res. Com van començar la fàbrica? Ella després de casar-se. Ells, sí. Sí, perquè se van casar l'any 47. Sí, doncs bueno, com que aquí hi havia molta faena, després, entre tot això que està passant, ho estàvem escrivint, entonces jo, quan era crio, quan aquí hi venien les campanyes fortes, jo m'agarraven i me portaven a Massalió en els iaios. I allí estava mesos i mesos i mesos. Vull dir... Així que no te vas enterar de res. Exactament. Vull dir, jo recordo dels amics de Massalió més que els amics d'aquí, perquè me portaven a Massalió i allí estaven els iaios, claro. I els primers viatges que me recordo jo d'anar a Massalió anàvem en carro. L'oncle Sec, que era un peó que estava a casa, pues, quan anàvem a Massalió, en el carro, aquell home, la mama i jo, i els tres pa a Massalió. Sí, me deixaven a mi allà i tornaven a vindre pa a casa. Tenen un dia o dos, repostaven i pa a casa. Perquè aleshores per anar a Massalió havien d'anar... No, per Riu Amunt. Ah, clar, anàvem per camí de casa. Claro, el Riu Amunt, sí. I després, quan ja vam deixar el carro, entonces hi havia una rubia, un autocar d'estos, que s'ha dit després una rubia, sí, un autobús, sí, que entonces feia el recorrido Caspe, Maella, Massalió, Calaceit, feia el recorrido i entonces ja marxàvem d'aquí en el tren a Caspe i de Caspe pujàvem a la rubia esta, sí, una espècie d'autocar petit, d'aquells d'antes que es veuen a les pel·lícules, de Paco Martínez Soria, sí, un d'estos, i d'allí fer la ruta i anàvem allí, però jo me deixaven allí. Deixaven a Caspe? No, me deixaven a Massalió. Me deixaven a Massalió, estàvem allí una setmana o 10 dies, la mama tornava a baixar a casa, jo me quedava allí en els iaios. I quan ja vaig ser més grandet, ja que ja vam anar a estudi, entonces ja que després d'estudis anava als 8 o 10 anys, entonces ja a estudi aquí, a jugar, tot això. I als 12
I als 10 anys, als 10 o 11 anys, me van portar a Saragossa a estudiar. Sí, i vaig estar 2 anys allí a Saragossa. I com que no aprovava res, que jo sol volia vindre a casa, jo pararé peus, jo faré patates, jo faré tot això, pues entonces el papa, me recordo que em va dir, diu, vinga cap a casa, ja et fotré un ramat de bestiar o ombre i olives, perquè no hi havia manera de que jo allí no hi volia estar. I en canvi mon germà i ma germana van treure els dos carrera, notables, sobresalientes, un any darrere de l'altre, pum, carrera. I jo en 2 anys vaig aprovar dibujo. Una asignatura. Pues bueno, algo es algo. Sí, bueno, dibuixar t'agrada, pues. Mane? Dibuixar t'agrada. Què va? A mi no m'agrada res. Els llibres allà estan. Com aquell d'estudi, que vam llançar hasta la cartera. No m'ha agradat mai. Ni llegir el periòdic, no m'ha agradat mai. En canvi, estar per aquí, estar 20 hores i vinga i d'això, el que fa i que falta. Vull dir, m'explicaràs una cosa d'empeltar o de la màquina esta, de la corbata, el gorret, o això allà en seguida me se quede. Però de prendre'm una plana del llibre, sigui aritmàtica el que sigui, m'allí una hora estudiant, quan arribo al final, al cap de 2 hores, me la sé tota. Però quan me'n vaig al carrer ja no me'n recordo de res. Clar, no és la teu. No la meu. I en ganes... I vosaltres sou 3 germans, també? Sí, nosaltres som 3 germans. Jo soy el gran, Luis. Luis, molt bé. I tots germans? Manolo. Sí. I Conchi. Que deuen de ser d'edat més o menys això. Igual. Jo li porto 4 anys a mon germà. O sigui, va néixer l'any 52. I a ma germana li porto 12. Sí, perquè entremig va tindre un abort. Sí, pot ser. I ta germana ja va néixer l'any 60. Sobre l'any 60, sí. Molt bé. Així, ton germà i ta germana van estar aquí al poble i a partir d'una edat van estar... Van anar ja prontet, sobre els 10 anys, ja van anar per Reus i van estudiar a Reus. I van estar interns? Sí, interns, després era intern. Per això ell no volia estar allà. 3 o 4 mesos allà tancat. Ui, sol me recordo d'un vicari, el padre Medina, allò era un tros de pa. Però hi havia un animalot que era com un pilar d'estos, com este bicoy, mejor. Cada volta que em tocava en ell religió, no m'aixecava. Que te duele? Vull dir que li tenia hasta por. I que era el seminari o...? No, als escolapios. Als escolapios. I anava més a Reus que no pas que a Saragossa? Teníeu més contacte amb Reus que no pas... A veure, aquí el mercat, a Saragossa, en assumptes de mercat, a Saragossa no s'hi ha anat mai. Sempre s'ha anat a Reus. A Reus. En canvi, tu ara tens més tirada cap a Saragossa? Mane? Tens més tirada cap a Saragossa? Jo, els anys que això ha estat meu que ha funcionat, sempre a Reus. Sempre a Reus, sí. Saragossa mai. Però ara el pis l'has comprat a Saragossa, no a Reus? Mane? Que el pis l'heu comprat a Saragossa i no a Reus? Sí, perquè Saragossa, a veure, el negoci és Reus, però compra doctors, hospitals, malalts, la diputació, el gestor, és Saragossa. Perquè és la província. És Saragossa, sí. Vull dir que no, per callar. Un altre a Reus, si te toca loteria. Sí, Reus va ser el negoci, claro, l'oví, l'oli, el mercat. Sí, el papa ja anava cada dilluns. Molt bé. I ton iaio ja tenia... En època de ton iaio també... El iaio no conto que anés mai a Reus, ja anava la iaia. Sí. I en Tallà ells tenien vi i oli. Sí. I la venda d'estos productes... Sí. O per a comprar per la botiga, això ho feien a Reus. A Reus, quasi... I la iaia en el tren. Sí, la iaia era la negocianta. Sí, el iaio no, el iaio era més... I li portava el fato, li portaven en carro? Bueno... I era normalment Reus, anaven també a Tortosa o...? A Tortosa marxava bastant oli, sobretot l'oli de molt grau, i inclús ho venien a buscar ells, i l'implaen, el molí, els baixos, tota la porqueria venien els de Tortosa, per fer sabó o pa refino, això, sí. I l'orujo de la Sansa al començament marxava a Mora, i després de Mora marxava a Pina, a Saragossa, sí. I Conyó no cap puesto ja. Si Conyó va marxar a Pina molts anys,
i fa almenys, mira, aquell va ser el darrer any que vaig portar jo l'orujo, el calendari de Pina. De l'any 2004. Pues bueno, jo l'any 2004 vaig deixar de portar ja la sansa que diem, l'orujo, la vaig deixar de portar aquí. Sí. Però te la venien a buscar o és que ja no la venies? Pues a partir de després n'hi havia un granger que se'n quedava molta per les estufes. Tens fred? T'enxufa això l'altra volta? No. Per les estufes de calefacció. Jo a casa també me vaig fer un cremador de sansa i entonces se cremava i això anava en sansa, a casa anava en sansa. La calefacció teua? Sí? Era una calefacció foc, que anava en llenya. Era un termostat, vull dir que era una caldera, però eren portes, però era foc. I anava bé? Sí. I m'hi vaig fer un cremador en varilles de rea, com un caixó, perquè si ficava la sansa a damunt s'ofegava. I entonces li vaig fer un cremador que en vez de ficar troncs, ficava el cremador i omplia allòs i com que respirava per davall anava molt bé. Sí. I si quedava sansa, doncs d'un any per l'altre, perquè hi havia un granger que en gastava bastanta. I en l'època de Donzellos ja venien també... I me vaig deixar de portar la sansa a estos senyors perquè l'hora d'any me van quedar deure 100.000 pessetes i vaig dir a veure què passa en aquestes perres i encara no les he cobrat ara. Però són molts diners també? Sí, bueno, eren l'any 64, no era tampoc. L'any 2004? Sí, exactament, l'any 2004. Bueno, no molts, però per a ser un rebuig, diguem... Claro, és el que t'ajuda a pagar els jornals. Era el que t'ajuda a pagar els jornals que treballàvem. La sansa quasi cobria els jornals, perquè se xafava i, claro, si era a 7 pessetes o 6 o 7 pessetes, doncs ja era... Perquè el 40% del que xafàvem és sansa. Clar, l'aprofitament era... Sí. Molt bé, així estem ja... Si vols, m'expliques un poc de la fàbrica de ton pare? De la fàbrica de ton pare. Licors? De licors, sí. Bueno, va vindre un senyor, el Carlos, que era el que li feia de químic. Sí. Pues quan ell ne va dependre... I la va fer, perdona, on la va posar al principi? Aquí? La fàbrica de licors? Sí, aquí. No aquí, a la carretera. A la carretera, sí, a un almacén que hi ha a la carretera, que avui és la casa de la filla. Molt bé. Sí, li vaig fer la casa jo a la filla, allà on estava la fàbrica dels licors. Això. I el resto de fàbrica de licors és allà on t'he ensenyat que estan les màquines aquelles de l'oliva, que ventàvem i llavàvem i ventàvem. I a la fàbrica teníeu l'alambic? A la fàbrica estava l'alambic, sol era l'alambic. Bueno, l'alambic i els dipòsits, hi havia dipòsits com això, i a davall estaven els filtres. Vull dir que per fer el conyac, per dir alguna cosa, se feia la barreja a l'alambic, no a l'alambic, se ficava la barreja al dipòsit, l'alcohol, l'aigua, l'essència, i entonces allò ho filtraves en un cotó especial perquè li donava brillo. Això en begudes fortes. En begudes dolces, com la menta, l'anís i tot això, hi ficaves aigua, sucre, aigua, sucre i l'essència, i l'alcohol, i aigua. Al seu grau, vull dir a 30 graus, a 34, depèn de la cosa que era, li ficaves el grau. De tot això de l'olicor, jo l'única cosa que me'n recordo, que era jove, era que el papa preparava el líquid. Bueno, venia allí en la fulla i me deia, fica 80 litres d'alcohol, fica 150 litres d'aigua. I ell agarrava, ell era el que se n'ha cuidat de ficar les essències i el més delicat, i una volta feia això, ell millor marxava a escriure aquí, a Reus, a vendre, o el que sigui, i jo me quedava allí destil·lant això que havíem preparat. Vull dir que jo... Quan ho deixaven ja a macerar, ja ho deixàveu a macerar? A macerar, després això, conforme anava filtrant, això passava als bucois. Ho poseu en fusta? En fusta, sí, en licors. Els bucois de conyac eren bucois, que són estos bucois d'aquí del vi. Molt bé. Estos són els del conyac i els del ron. I els bucois de l'anís i cassalla a dins portaven una parafina, a dins portaven una espècie de parafina perquè no toqués el líquid a la fusta, perquè no se tornés, perquè no perdés color.
Vull dir que els bucois de la beguda blanca, anís i cassalla, estaven forrats en una parafina, una espècie de... Clar. Així la fusta no treballava en aquest cas. No, en l'anís i la cassalla no, treballaven els conyacs. Treballaven els conyacs i a la millor en les cremes que tenien un color, estomacal, vainilla, menta, i fèiem també refrescos de grosella, de coco, de xufa, sí, de xufa mesos bé, de xufa, els refrescos de xufa me n'han recordat mesos bé, que hi havia una maquineta que xafava la xufa. Era una espècie de dos rodillos, que anaves donant maniveles, tiraves la xufa i l'esclafava. I després allò anaves a un calder i ho bullies en sucre i feies el jarabe. I aquest jarabe lo venien a buscar la gent, 1 litro, mig litro, 2 litros, i era un refresc de l'estiu perquè ficaves un dit a una tassa i el de més ho omplies d'aigua gelaeta i era un refresc molt bo. El de xufa era un refresc molt bo, i el de la grosella també. I vosaltres ho feu el concentrat? Sí. Molt bé, que se venia en botelles concentrat. Sí, no, nosaltres veníem el concentrat i ho fèiem. I la gent venia a buscar-ho en una botella de casa, com si tu ara jo t'aplico aquí una botella de 2 litros d'oli. Venia l'ampolleta i prenia 2 litros de conyac, els batejos prenien 30 o 40 litros, o a la millor als bars per fer el carajillo, però tot això, t'ho he dit, se va anar perdent con la tele. Va començar així, lo Terri, Soberano, Veterano, i totes aquestes begudes, i cada volta se van anar venent menys, fins que van decidir tancar-la. Igual com la fàbrica de sifons i gaseoses, que és una altra, que també se feia de tot. No era el mateix lloc? No. Era un altre? Era un altre puesto. Anterior? La fàbrica de gaseoses. La fàbrica de gaseoses va ser després del licor. Sí, que és un complex grande. I la fàbrica de gaseoses és aquí on tinc la casa de la Parra. A baix, la planta de baix. On estaves tu amb el... No, a la del costat. Sí. Allí la paret de pedra. Sí. A baix era la fàbrica de gaseoses. I esta qui la va promoure? La fàbrica de gaseoses és el papa. La va començar ell també? Sí. Però antes que la... Després dels licors. Sí? Sí. Primer van ser els licors. I després va ser la fàbrica de gaseoses. Perquè els licors eren una idea per aprofitar el vostre vi. No, nosaltres no teníem ni vinyes ni terra. No? No, nosaltres teníem molt poqueta terra. Ton iaio no era pagès. Tenien, pues sí, 2 o 3 hortetes, però no era gaire cosa. El que ha comprat terra és jo. M'hagués valgut més comprar 2 pisos més a Saragossa. Sí. El que m'agrada la terra és a mi i la mama era de Massalió. Molt bé. Era de Massalió, i Massalió era una casa molt forta. Era una casa molt forta que tenien un pastor o 2, tenien bestiar, tenien 3 o 4 parelles d'animals, tenien moltes finques, hi havia finques de més de 100 jornals de terra, eren 5 germans, la mama eren 5 germans. I va heretar ella? No, van heretar els 5, però com que tenien molt, i la mama era molt agricultora, i hagués comprat tota la terra de Nunàs, entonces, el papa, la mama no es volia vendre una finca perquè el papa ho ampliés les terres en un negoci. La mama, si se volia vendre una finca a Massalió, era per comprar una finca aquí, per això jo tinc terra. Clar. No li va deixar mai vendre una finca a Massalió pel negoci. I totes les finques que se van vendre a Massalió, perquè al final portaven gasto, i se van anar venent, perquè treballaven unes altres persones, doncs entonces se venien allà i es compraven aquí. Per això jo me vaig trobar en molta terra. A més, a mi m'agradava i en canvi vaig comprar més, doncs un ruc de treball. Molt bé. Per tant, ton pare obre l'altra fàbrica de gaseoses. I ahir què feien? Feien sifó? Aquí fèiem gaseosa petita, gaseosa familiar, fèiem sifons. Com l'envasàveu? En botelles de vidre i...
Les botelles les envasàvem a veure, les de litro les tapàvem en la tanca esta que fa crac. Ah, sí, molt bé. Sí, que porten de pedra en una gometa i crac, sí. I tot el petit se tapava en tap de ferro, tap, com la cervesa, tap. Estava la maquineta, una maquineta d'omplir, que gasificava l'aigua, vol dir que el tubo del gas, la botella petita a 3,5 a 4 de pressió i el sifon a 9 quilos de pressió. A 9. Agulla, pum, a 9. El petit, bum, a 3, si no, bum, explotava. Això, i la maquineta esta, el que feia, entrava l'aigua i el gas per un d'això, a un dipòsit, baixava el dipòsit de baix, filtrava, a dins portava uns filtres, uns plats, tots foradets, 7 o 8, i l'aigua anava caient com una cascada. Això jo ho sé perquè l'he desmuntat 50 voltes, vull dir que no es veu. I l'aigua se gasificava. I entonces, per cada cosa se ficava el seu jarabe. El jarabe era sucre, eren ampolles d'espumol, aquella espumeta que fa quan tires, espumol, se diu espumol, i essència de llimó. Sí, se feia... També tipus falta de refresc de llimó, també? Sí, se feia de llimonà, de taronja, suau, sí. Si fem el jarabe en altres, sí. Hi havia una maquineta que fes 20 litres de jarabe, i hi havia una maquineta que ficava les ampolletes i fes zip, portava un graduador i li ficaves l'essència, ja el que tenia que ser, ja bum, bum, i d'allí passaven a la maquineta per omplir. L'única cosa que no se li ficava res era el sifon, que el sifon són les aigua i gas, però el demés porta la seva essència i la seva quantitat. Vol dir que en vez d'anar en una proveta ficant-ho a la botelleta, doncs agarraves l'ampolla, fer pum, pum, i ficaves el jarabe dins de la botella i després passava a la maquineta per omplir. Molt bé. Sí. I a l'ompliu així a pressió se remena bé? Claro, sí. I quan estava plena, quan estava plena, apretaves i ja quedava tapat. Obries la tanca, ficaves un altre tap, tancaves i tornaves a omplir. D'això sí que n'he omplit molts mils. Això sí que n'he omplit molts mils. Tots els crios jugant per a i jo han omplit sifons. I si tenia un rato a repartir el carretó pels bars. Sí. Sí. I tant, la fàbrica de gaseoses va ser com una ampliació de la fàbrica. Sí. I en aquest cas les receptes i tot això d'on venien? De la fàbrica de gaseoses. Això recordes? No, perquè això, a la millor, jo que me sé, se va haver d'informar ell en algun puesto o algun d'això. Claro, això, quan un ho fa és perquè algú li ha explicat. Vull dir que a la millor va haver d'anar bé cases que se dedicaven a vendre i allí t'explicaven. I ton pare de treballadors tenia, o també l'ajudaven de la família, o cada germà treballaven ja independent? Sí, cada germà no els he vist mai treballar junts. El tiet Paco sí que l'he vist treballar aquí com a peó, cobrant el jornal, però no a mitges. Cada un tenia el seu, sí. L'únic que treballava de la família aquí era jo, sense cobrar un duro hasta que em vaig casar. Sí, això també és veritat. Clar, i en vida de son pare ell va continuar el molí de l'oli, la premsa de vi, i va fer la fàbrica de gaseoses i la fàbrica de licors. Estan jo? No, son pare. En vida de son pare ell portava aquestes 4 coses. Sí, va continuar en el molí de... Portava el molí, la fàbrica de gaseoses i la fàbrica de licors. I la premsa de vi no? La premsa de vi, la primera, no. Allò es va quedar pel tiet Francisco, Paco. Va començar ell, per seva compte, també a fer vi, però d'una altra manera. El tiet Paco fer el vi per l'agricultor i el papa ja comprava la brema i feia el vi i anava a Reus. Entonces va començar a la millor en 50.000 litros. Bueno, la
la brema que portava la gent. Els que eren de casa venien a casa i els que no eren de casa pues anaven a la cooperativa. Entonces, pues allò era un negoci. Lo de Paco era xafar brema per la gent i el papa era comprar brema i els litros. Entonces això anava tot a Reus i venien aquí camions Cuba cisterna i ho carregaven. Quan anava a Reus pues venia 10.000 litros o 100.000 o 50.000 o no venia res, no li agradava el preu i ell cada dilluns anava a Reus i venia si li interessava o no li interessava, o venia encara que no li interessés perquè la gent quan descarregava venia a cobrar. I entre una cosa i l'altra valia moltes perres i n'hi havia moltes que se tenia que vendre una quantitat per fer perres perquè si no el banc després els interessos estaven molt cars i clar, i tenint un producte aquí, doncs venia. I el vi perquè per a fer els licors del te... Per fer els licors jo no n'hem empleat mai de vi. Però no destil·laven? Sí, destil·laven, al començament destil·laven vi, al començament, per fer... Però jo això ja no ho he vist, ni de crio. I com ho feien? En alcohol. El compraven? Compraven alcohol. En compte de destil·lar-se, aquesta part ja la compraven? Jo ja de crio, jo ja no he vist destil·lar ni brises, perquè sé que m'ho han dit que destil·laven brises i vi, el vi dolent, coses d'estes, el dolent ho destil·laven. I jo ja sol he vist alcohol. Per fer els licors sol he vist alcohol. Alcohol de 96 graus. Quan el seu pare va començar, ell tenia ja la premsa de vi o no? Quan ell va començar a fer els licors, la premsa de vi que avui és de Paco sí que la tenien. Sí que la tenien, claro. La idea li podia venir d'aprofitar que ja tenia esta... Però és que la distilleria la van ficar per fer els licors, no per destil·lar. Quan van ficar la distilleria, ja la van ficar per fer licors. I al començament me sos bé que he sentit algun viatge que destil·laven alguna cosa. L'alambic, sí. Però que jo me n'en recordo que quan destil·laven, que sol se destil·lava la casalla en una espina, que el de més era barreges dipòsits i filtrat, sol se destil·lava la casalla en una espina, el de més no se destil·lava, i eren alcohol, aigua, un sac d'allò que diem nosaltres que eren de crios fumàvem anisets, d'allòs, no sé com se diu, matafaluga, sí, jo me sos bé que era un crio, perquè ja, clar, als 14 anys jo ja per aquí ja anava per tot arreu, als 15 anys ja me portava al molí, que ja parava els peus jo, vull dir que estic parlant d'això, no? Vaig començar molt pront. No vaig voler estudiar, però me van arribar. I entonces se destil·lava, se feia la casalla en una espina en això, destil·lant alcohol. Ficàvem alcohol, aigua, matafaluga i després una bosseta que hi havia una classe de planta que era un gra molt gros, negre, que tenia 3 o 4 cantos, que no sé com se diu, una bosseta que venia com mitja galleta, que també se tirava allí. I llavors després... Anís, això és l'anís? Anís, devia ser. Era com una flor en cantos, així com una estrella? Sí, de cantos, com una estrella, sí. Sí, l'anís. Llavors era anís, no sé, no he sabut mai. I vull dir que jo li preparava la caldera, tapava l'alambique, vull dir que ho tapava, ho arreglava tot, i després el papa se quedava a destil·lar. Normalment destil·lava sempre de nit. Se quedava allí, feia foc, i entonces anava ell per en compte. Quan començava a xorrar, ja ficava la proveta i ja mirava, i quan ja, al final, quan ja havia així els 70 o 80 litres o 100, els que siguessin, entonces anava mirant i quan ja no marcava el que tenia que marcar, ja tancava el foc. I el fumeral hi havia una palanca per donar-li més o per donar-li menys. I quan allò se refredava, jo era l'encarregat de treure els tornillos, de ximplar-ho i arreglar-ho, això sí. Jo al papa treballar portant sacs, parant peus, galletes per aquí, bombones, repartint, no l'he vist mai. Ell era d'aquí, ell ho portava tot. I gràcies a això treballàvem tots, perquè si això hagués tingut que portar ja estaria tot bé, no?
ell portava el negoci. Molt bé. Ell portava... I els seus germans, quan estaven de vacacions o així, ajudaven també? No, res mai en la vida. Eren senyorets? Sí. No han treballat ja? Jo no l'he vist mai, I aquí a casa, després amb l'herència, ells no se van quedar cap negoci? No, ells no es van quedar cap negoci. A veure, això ja és cosa més d'això. No. A mon germà li van donar, a part de la carrera, quan va comprar el pis, lo van ajudar molt, viu a Castelldefels, viu al primer, el pis del costat és del constructor, un pis de 100 i pico metres, va eixir a la venda per 4 milions de pessetes, mesos bé, i va vindre aquí a casa a veure què li tocava d'herència. Vull dir, li van pagar els estudis, li van donar alguna cosa quan se van casar, i després va vindre a buscar l'herència, mon germà Manolo. I el papa li va donar 2 milions de pessetes. I jo, perquè el pis aquell valia 4 milions de pessetes, li vaig comprar el terreno seu, que és allà on està la casa de Yolanda, el que és licors, el que era licors, i allà on estan les màquines d'això. I va marxar en les Perres i va comprar el pis del costat. Carai. Sí. Pues té una mansió allí, aquí, dos pisos grans. Sí. El pis que van comprar ells al bloc és més petit, té 70 o 80. El gran és el que es va deixar el constructor Panet. I ma germana, doncs igual, li van pagar els estudis, quan se van casar també bastant. A més, penso que també es van donar 2 milions de pessetes i li van donar el pis de baix que estava a la fàbrica de licors, la fàbrica de gaseoses. Allà on estaven els aladres aquells, la del costat, el pis de baix, que jo visco a dalt. Que el papa i la mama vivien a dalt. Però com que a baix estava la fàbrica i cada mitja hora venia un, tocava el timbre, pujaven, baixaven, estaven dinant, pujaven i baixaven, un litret de vi, un litre de licor, d'una gaseosa, un sifon, van decidir a baix fes una petita vivienda. Van començar en un foguet i un quarto de dormir per no pujar a dalt, pujant i baixant. I poquet a poquet se la van anar fent més gran, perquè aquestes cases tenen 140 metres, i li van donar a Conchi, a ma germana. I fa 4 anys jo també els hi vaig comprar perquè tenia la il·lusió de tindre tota la casa, perquè els cables de la llum, les tuberies de l'aigua, tot estava barrejat. I ma germana, ja que era per mi, me la va vendre, si no, no l'hagués venut a un altre. Sí. Perquè queda en la família. Queda en la família, sí. Molt bé. A veure, llavors, son pare, com comercialitzaven els productes? Vostè, de Sallallà ja m'ha explicat l'oli i això, i son pare com comercialitzava? Perquè ell tenia etiquetes majes i tenia una marca registrada. Sí, el papa, pues... De l'any 50 i... Sí, vale, sí. Tot el que fèiem de vi i oli, el vi marxava a Reus i l'oli marxava quasi tot a Ginestà, on està el senyor Fernando. Però hi tenen molt d'oli a Ginestà. Què? A Ginestà també fan oli. Sí. On està el Fernando, que es va morir, que a mi me volia com un fill, inclús, no sé si, bueno, això ja ho borraràs. Jo hi anava molt, allí, i me volia com un fill. Sí. Mare. Tota una vida. Tota una vida, més els dos del poble i tot. Sí. Molt bé, i això que van començar a festejar jovens als 14 anys amb la dona. Molt bé, i dones bé, està amistat amb el senyor de Ginestà, que després... Ell tenia molí allí, també? Sí. I li feia falta més oli? Ell era un corredor d'oli, a més del molí, comprava oli a les cooperatives i després ell ho tornava a vendre. Vull dir que tornava a vendre, a vendre en aquell almacén, en aquell altre, vull dir que... Ell arroplegava l'oli i després ell lo tornava a vendre, sí, claro. I de la part, mira, ve la dona a buscar, i de la part de la, ja acabem quasi, i de la part de la fàbrica de licors, com feien la comercialització? Los licors, sí, passa. Sí, passa. 5 minuts més i ja està. Diu, allà m'estan gravant, lo que diu. Sí.
L'assumpte dels licors, com se comercialitzava, l'assumpte dels licors se comerciava, perquè teníem a la fàbrica, els anys bons, hi havia 2 viatjants, teníem 2 viatjants. Entonces anaven i arribaven els pedidos i se feia sobre pedido. Vull dir que hi havia allí una sèrie de bogois, que hi havia, per exemple, hi havia 500 litres de conyac d'una classe, 3, 4, 500 de l'altre, hi havia del que se venia més, els bogois eren més grossos i de les cremes eren més petits. I entonces els pedidos és com ara que vas a una tenda i te diuen 10 lates d'això, 20 lates d'allò. Entonces los pedidos marchaven en el tren. Los pedidos marchaven en el tren. I d'aquí los portàvem a l'estació i ja se repartien i devien d'anar a les agències i les agències devien de portar-ho al seu lloc. I després aquí venia molta gent, tot el poble venia a buscar el licor a casa, per batejos, per bar, per comunions, tots venien a buscar la botella de licor i això anaven. I l'etiquetat marxava també als bars, però ja t'he dit, quan va eixir la tele, Veterano, Soberano, Terri, tot això dels pobles, molts van tindre que plegar. Així van arribar a vendre potser per tota Espanya? Sí, potser sí. Si marxaven, 2 viatges marxaven quasi per tota Espanya. Ara, també t'he dit que dels anys 60 encara mos deuen quasi 1 milió de pessetes. Oh! Sí, mos deuen moltes perres, perquè el papa marxava una volta a l'any, Madrid i Barcelona, a veure si podia replegar, que hi havia gent a Barcelona i a Madrid que mos devien, entre els 2 puestos, quasi 1 milió de pessetes d'aquells temps. I això dels licors ho van deixar més que res perquè va resultar que encara penja molt. I després de la guerra, quan escassés del sucre, també ens van pegar una bufetada molt forta, perquè vam tindre que no hi havia sucre, hi havia escassers de sucre i van comprar una finca de remolatge o de canya de sucre per aquí dalt i nosaltres teníem que pagar els gastos de la finca, tots els gastos de plantació i de fer. I quan estava a punt de recol·lectar va fotre una pedrega i se van tindre que vendre una finca per poder pagar aquests gastos. I va arribar un moment que s'ho van deixar perquè la venda va baixar molt i a més marxaven els pedidos i no arribaven les peres perquè tots els pedidos marxaven quasi a gent de bar, gent molt informal. I l'assumpte de les gaseoses va passar una cosa apareguda, que n'hi havia 2 o 3 aquí, que jo tenia 18 anys i tenia 18 anys que me vaig treure el carnet i li vaig dir al papa, papa, que mos podíem comprar un cotxe, no que mos deu este, i va dir, un no, 2. Un no, 2. I encara vull dir que se van anar, són negocis de que marxen els pedidos a gent molt poc formal. Avui no ho sé, però en aquell temps a nosaltres ens deuen moltes perres. Avui hi ha més impagos, pot ser? En aquell temps se suposa que les... Pues el que l'agaren a Xina, sí. Pues vaya. I el producte de licor més conegut? La Casalla non Espina. I com és que era el que més feien o... Per algo... Era jove, ja estàvem casats, i un dia a Reus, era jove, potser 30 anys, i si li van, allò que anaven al mercat, i si li van estar allà a la taula, si li van arrimar 2 senyors, i li van dir si volia tornar-la a ficar en marxa, lo de la Casalla non Espina. I li donaven 2 milions de pessetes a fondo perdut, perquè ho tornés a ficar en manta. I va dir que no en volia saber res perquè estava cansat de pillos. Això me n'en recordo de pillos. No em va voler saber res. No va dir si tinc els collons pelats, no me'n recordo, una cosa d'estes, va dir que no em volia saber res perquè estava cansat de gent pilla. Perquè ens van quedar a deure moltes perres i ens vam tindre que jugar una finca molt gran a Massalió, de la mama, per poder pagar els gastos que va ocasionar la tormenta aquella que a punt de recol·lectar ens vam quedar sense res. I aquestes cosetes se van anar quedant. Els germans van anar estudiant, van marxar, ningú ajudava, em vaig quedar jo sol, ens vam casar, ella peluquera, molta faena. Tu vas quedar sol. Quin any se van casar? L'any 72.
Molt bé. I me falta el nom de la seva dona. Angeleta Giner Taberner. Molt bé. I vostè, de la seva família, m'han dit que eren barber? Barber. No, de la meva família eren Manuel... espera't, Manuel Giner, Turlan. I Turlan, no sé si ho era el iaio. I Ángel Giner, Turlan. No, Turlan era la iaia a Sant Cas. Ángel Giner... Ángel Giner, però això t'he dit que el Turlan... El Turlan era de ta iaia. Claro, es el segundo apellido. Es que el mío... Que no era Turlan, lo de iaio. Ai, lo papa, era Ángel Giner, el tercer apellido. Si no m'he mirar, no me'l sé. I eren barbers, però els barbers també tenien un segon ofici, no?, normalment. Hombre, claro. Eren pagesos o miners? O pagesos... O a la mina. A treballar a la mina. A la mina. A faió, als lloguts. A la carga, descarga... Carai. I llavors vostè, quan se va casar, va vindre a viure aquí a la... Van venir a la casa dels pares de vostè, m'imagino. Sí. Sí. I treballava vostè també en tots estos... No. En totes les fàbriques? No. Tenia la peluquería, sí. Vostè era independent. Sí. Tot independent. Ara és la dueña. Ara és la dueña, sí. Ara que no val un cigar. Sí. Bueno. Sí, Ja, les pastilles ho arreglaran. No, la seva part de la vida és la que ens ha faltat, però bé, com ja m'ha explicat, vostè va continuar en el molí de... I la terra. I la terra. Sí, ja està tot. Vull dir que ja està. No han volgut continuar, la culpa és sanitat, per una part. Això m'ho va deixar molt clar. Per una part sanitat, que jo no hagués aplegat, perquè això és molt gran, va arreglar-ho tot, i fan falta moltes perres, perquè tot de rajola, per tot arreu, i màquines d'acero inoxidable, a un carrer que no val. Els vaig portar fins al llibre de treball de les hectàrees que teníem, de la gent que me portava, perquè aquests anys darrers ens feien apuntar les hectàrees dels agricultors, igual com los del... I no em van voler ni mirar el llibre. No em van voler ni mirar el llibre. Vostè també feia un servei al poble necessari, no? Perquè aquesta gent... No ens deu de pena poc, a més de 4, de trobar això. Doncs ara molts a la cooperativa, per favor, a Maella, a Vall del Tormo, a Batea, doncs allà on d'això. Aquell segundo viatge que va vindre la que veia a Mirau. Sí. I vaig dir... La Pilar. Gracias por no dejarnos abrir. Perquè, clar, ens haguéssim gastat tot el que tenia... És que ja ens havíem gastat. El que ens sobrava ja ens ho havíem gastat, perquè havia fet aquell almacén, tota aquella maquinària, un tractor, perquè al no poder entrar aquí els camions, entonces vaig tindre que comprar un tractor i un remolque i arreglar un altre pati, perquè tot l'orujo, al no poder entrar aquí els camions, perquè el carrer està ple de cotxes, i a més els camions són molt grossos, tenia que agarrar el tractor, carregar l'orujo i portar a un altre pati, perquè allí, quan hi havia una muntanya, doncs anava una retro i el camió, i allí podia carregar, i junt en el de la cooperativa, així podia marxar. Entonces, a un carrer que no val, l'agricultor més jove, 70-80 anys, que tots són grans, el munt de terreno que hi ha allí, haver-me gastat més de 20 milions de pessetes o 25 entre el que van fer. Això, el filtre, la caldera, el parada automàtic, d'això, tot l'almacén aquell, un tractor, un remolque, arregla un pati per condicionar això, llevadora, ventadora, triadora, tota aquella maquinària, bàscules, instal·lació de les llums, canvia tots els comptadors. Després venen i diuen que no val, que quasi no val res. Dic, pues si no val res, dic, què penseu fer? No res, doncs donar-me de baixa. I una curiositat, la seva filla a què s'ha dedicat? La meva filla s'ha dedicat a gastar el que nosaltres guanyam. Treballa al súper. Mitja jornada. I l'home també... L'home treballava, sí. L'home treballava i es va separar. Sí, se va separar. Sí. I què era això? Què? Això era per fer el grau, crec. Jo no ho he vist fer mai.
jo no l'he vist fer mai. Però devia de ser... Però se pareix als actuals, no? Sí, perquè... Sí, veus? Hi havien d'omplir això de vi i això hi havien d'omplir d'aigua. Dic jo, no sé. I, Sí, això. Caen alcohol i després per segur... i en la metxa per a calcular el grau, i això és un medidor, no? Sí, i això, pues, segons hasta on arribar, pues devia ser el grau que feia. Adéu? Sí. Adéu, xiquet? Sí. I això era de Son Iaio. Sí, això era dels iaios. Quasi tot ho va fer una dona, la iaia. El iaio era molt bona persona, però sempre estava a la bodega. Francisco. Los jarros, això. Perquè per les botelletes d'essència o quan anaven per all, perquè no s'aixafessin, Ah, molt bé. I era un canut. i un canó. De què és? De canya o de fusta? Foradada? Doncs no ho sé. No ho he mirat mai, vull dir que me penso que és... Potser sigui de fusta foradada. Tu mateixa. I este bucollet de Este què? bucollet era d'essència... Hola, xaval. D'essència de cacau. A veure, no... Entonces, el papa, quan teníem a fàbrica de licors, resulta que feia de viatjant, que anava als bars a vendre el licor que fèiem allí a la carretera. I entonces portava una maleta en 12 bucollets d'estos, una maleta que tenia la forma que la maleta hi anaven 12 bucollets, i cada bucollet era conyac, passava una espina, crema de cafè, cacau, el que sigui, no? I quan arribaven al bar per provar, obrien una copeta a l'aixeta. Això. Era fet de viatjant i portava la maleta i els bucollets. Ja fa almenys 30 anys aquesta maleta la vaig trobar i li vaig donar un bucollet a cada amic. Un per mon germà, l'altre per germana, i un per mi. Tots ho tenen al millor puesto de casa. Jo el dic per aquí abandonat, que és camionista. Està cansat de veure. Sí.